L1 maintenance and loss, second language acquisition, and language transfer. Regarding uh, language loss, it means the loss or deterioration of uh, competence in one first language or second language. Regarding the type of loss that occurs with uh, the mother tongue in uh, an immigrant environment, it, is generally, it generally covers attrition, incomplete acquisition, language death, and even language uh, change. Uh, we, have to, we have to highlight the fact that a language, uh, the study of the mother tongue is not only important in order to preserve the linguistic background of the immigrants, but also it has a role in second language acquisition. And taking into account the linguistic interdependence hypothesis proposed by Cummins, which in a nutshell uh, says that if uh, conditions are favorable, some abilities acquired in one language can be transferred to other languages. As for the second process investigated, I will really go fast forward through it. The second language acquisition, we employ the widespread concept of L2 as any language learned after the L1 has been learned, regardless of whether it is the second, third, fourth, or fifth language. For our study, we basically focus on the linguistic approach, that is, the language, on language structure and accuracy. Uh, the third process, the one of uh, language transfer, uh, refers to the influence resulting from the similarities and differences between the target language and any other language that has been previously and perhaps imperfectly acquired. As for the L1 influence, the mother tongue influence, uh, we refer to it to, uh, uh, when we think of a strategy of L2 learning in which students use prior L1 linguistic knowledge and apply it to the language they are learning. By all means, we are, we are not implying that L1 influence the main or the most important uh, type of language transfer, but as Labakova mentioned, much more precise research questions can be formulated if L1 transfer is taken into account. Account and properties that differ in the L1 and L2 are investigated. Uh, to, in order to analyze these three processes, we choose the method of error analysis. Further, we will present the context of our study. Uh, we all are aware of the fact that uh, Catalonia in Spain and in Spain in general and Catalonia in particular is it's an uh, area that uh, welcomes a high uh, percentage of immigrants and from these immigrants it has to be mentioned that the Romanian immigrants are of special importance as they are the first one in uh, Spanish in Spain and the second one in Catalonia which also reflects in the schools of Catalonia and this led us to study Romanian immigrant uh, students in <sighs> Catalonia. Why Catalonia and why is it important? Because, because of the fact that we have the multilingual education and the two languages present in Catalonia and also the languages with which the immigrants come. In this case, Romanian language. Therefore, we have a situation of language, languages in contact. In, in order to overcome and foresee the necessities of the immigrant population, the Plan League was, uh, uh, was implemented in 2004 in order in order to help the immigrant population to integrate and not, uh, not suffer exclusion. Uh, in the same sense, in the same vein, uh, Romanian language, culture, and civilization courses were launched during the uh, academic year 2007 2008. As an extracurricular subject of two hours per week in order to help Romanian students maintain the linguistic and cultural uh, contact with their linguistic and cultural background. Um, specifically, uh, we are dealing with Romanian students with, which come with their um, who come with their uh, linguistic and cultural background and with their language that is Romanian. Therefore, the process of second language acquisition is triggered. On the, uh, in the same vein whenever we are talking about immigrant languages we are talking uh, uh, the most salient linguistic characteristic is that l1 will have uh, the abilities in l1 will be affected by this contact of language in, in, uh, in contact by this situation therefore the, third, uh, therefore the hypothesis of l1 loss or maintenance and in the same situation of languages in context in, uh, in context we are dealing with language transfer among these languages <laughs> and in our case uh, specifically with mother tongue influence uh, we will uh, briefly present the details of the empirical study. the general objective was to investigate the processes of second language acquisition for la first language maintainers and language transfer in the case of the immigrant romanian students in catalonia, as well as the effect of l1 instruction, uh, instruction and length of residence on the three languages analyzed, catalan, spanish, and romanian. Uh, as for the variables employed, we analyzed the language competencies of the students in Catalan, Spanish, and Romanian, and also we analyzed the proportion of errors made by them in the three languages for, two, for both language production, oral and written. As for categories of errors, we uh, divided, we classified errors according to linguistic category in five categories, as we, uh, we can see, and also according to surface taxonomy in other three categories omission, so addition, and commission. And furthermore, we developed a third category combining the aforementioned categories in order to provide a more detailed um, view. Uh, also, regarding the variable length of residence, we divided the students uh, between those with less than three years of residence, those with three to six years of residence, and those with more than six years of residence. Finally, according to attendance, are Romanian classes. There were students who attended those classes in the past or in the moment when the study was conducted, and there were students who never attended those classes. There, uh, uh, regarding the participants there were 130 students of se uh, seven centers of compulsory secondary education and upper secondary education and uh, according uh, according to the length of residence there were 23 with 23 with less than three years of residence, 57 with three to six years, and 50 with more than six years of residence. As for attendance at Romanian classes, we have to mention that the sample was selected in order to comprise all the students that attended Romanian classes, and we had 42 students who attended those classes and 88 who did not attend those classes. The instruments used were the language competence test in Catalan Spanish developed by Bell, and Villa, and the parallel test that we developed in Romanian. And also, we used a social linguistic survey in order to obtain useful information such as grade, age, gender, length of residence, etc. Um, uh, the study had two parts. The uh, we uh, mm, conducted statistical analysis, and different uh, types of analysis were conducted, and also an in depth analysis of the recurrent erroneous aspects, which was performed with the help of the child program. The data was processed with this program. As for the results, I will, I will briefly present them. I divided them into, into the results regarding the language competence and the results regarding proportion of errors. As for the le level of language competence, it was seen that the students' language competence in Romanian was lower than in the two official languages, Spanish and Catalan and the effect of attendance at romanian classes, it was seen that in the case of the mother tongue, students who attended those classes had uh, uh, higher language competencies than those who did not attend classes. however, in the case of the official languages, no statistical differences were, uh, were noticed, but there was a stronger positive correlation between uh, the two languages for students who attended those classes. As for the analysis uh, according to the proportion of errors, it can be seen that the proportion of errors in oral language production were lower than in written language production, and also the proportion of errors in Romanian were higher than in the other two languages. Okay. Thank you. Um, I, will, I, will, I will skip now to the, to the discussion. And I will present the, main, the main, uh, main findings of the study according to the three processes investigated L1 influence, L1 loss and maintenance, and second language, uh, uh, second language acquisition, all bearing in mind the effect of the two main predictors attendance at Romanian classes and length of residence. As for the, uh, the process of L1 maintenance and loss, the results showed that uh, uh, the langu both the language, the language competence in Romanian was lower than in the other two languages studies, Spanish and Catalan, and also the proportion of errors were higher than in the other two however we saw that accord, uh, um, due to attendance at romanian classes those who attended mother tongue classes seemed to improve <laughs> their language competence and lower the proportion of errors also, regarding the, uh, the effect of length of residence, students who, with a longer length of residence in Catalonia seem to show poorer performances in mother tongue. What this in, uh, indicates is that although the mother tongue of the students, Romanian language, undergoes a, a visible process of deterioration, this process seems to be uh, kept under control by maintaining the contact with the mother tongue at an academic language through the classes. Uh, of uh, Romanian organized. As for the results regarding the second language acquisition, um, we saw that, according to attendance at Romanian classes, although no significant differences were between the two languages, Spanish and Catalan, there was a positive correlation between the languages. For those, a stronger positive correlation, for those who attended the classes, which seems to conform the uh, Cumming's interdependence hypothesis. And uh, the importance of uh, the L1, and also um, the results confirm uh, this hypothesis at superficial level, which is very, which is very interesting and it's something new. Also, regarding the length of residence, it was seen that, as expected and as shown by uh, previous studies, with a longer length of residence, students, immigrant students acquire and uh, have uh, better performances in the two official languages, which indicates that, indeed, the process of second language acquisition occurs. However, there are some problematic linguistic aspects that seem to uh, stack uh, throughout the uh, length of residence and besides verb inflection errors that are commonly known as the most problematic we, we encountered other somehow neglected categories such as article preposition pronouns Third, thirdly regarding the analysis of uh, uh, the process of l1 influence Uh, the study confirmed previous studies which showed that uh, the influence of the mother tongue is mainly visible in aspects such as the um, incorrect use of the third person uh, singular for the third person plural the incorrect use of the preterite uh, in, in uh, the pre present perfect instead of the preterite Uh, the incorrect use of preposition and pronouns and definite article however we have to bear in mind that these are actually problematic aspects for learners of spanish and catalan regardless of the l1 <sighs> so this is also something we have to bear in mind when interpreting the results also, regarding length of residence uh, uh, results seem to indicate that more language transfer occurs with less proficient learners that is uh, the the influence of the mother tongue is more salient is more um, has a um, bigger weight in the case of less proficient students uh, I will try to briefly. Uh, uh, conclude and to say that our study has, uh, is very important for two main reasons. On the one hand, the novelty of the study uh, resides in the fact that it seems to validate the linguistic interdependence hypothesis with surface elements. And on the, on the other hand, uh, uh, a new study is the one of the mother tongue of the students, and the fact that uh, this study validates the importance of attendance at Romanian classes in uh, the process of L1 deterioration. But also in second language acquisition. And uh, the um, dangerous effect of not bearing this in mind is the fact that complete L1 attrition was visible in studies with, uh, small ch with children and with young learners. Also, we highlight the fundamental role of errors in language acquisition and the information data they provide of the process of interlanguage the students undergo. Yes. And also at, uh, we have to bear in mind uh, L1 background of the students and not treat them as tabula rasa and be aware of the fact that depending on their background they have different knowledge that we can use in the classrooms and we can use and help them acquire the second languages and of course this repercutates at social level uh, as uh, their integration in the education system labor market and society at large depends on their identities their attitudes toward languages and their process of second language acquisition and maintaining the first language and that is in maintaining a sustaining um, a multilingualism and um, uh, A, a healthy multilingual attitude among society. Thank you. Sí. Moltes gràcies. La Simona ha de marxar abans d'hora, per tant, si hi hagués alguna pregunta per fer-li a ella concretament ara, dedicaríem un minut o dos. <laughs> hi ha una pregunta? Sí. sí, hola, moltes gràcies per la presentació. Eh, Eh, jo estic treballant en, en estudiants de secundària a Castelló uh -huh. de la Plana. Castelló de la Plana té una proporció de població romanesa molt uh -huh. alta. De fet, són un 10% del total de la població ja. Uh -huh. I hi ha un programa també d'alfabetització en romanès. i M'ha sorprès que menors de la meitat dels teus informants assistien a les classes eh, de romanès. Jo també els he fet entrevistes i els he preguntat eh, si existien aquestes opcions. M'han explicat que moltes vegades no li acaben de trobar la utilitat perquè potser se fa massa èmfasi en aspectes culturals, històrics, geogràfics mm -hmm. i que el que ells perceben que necessiten més és un suport a nivell de gramàtica, d'ortografia, etc etc. Mm -hmm. Llavors no sé si sabies algunes de les motivacions per les quals els estudiants eh, anar o no, sobretot veient que els resultats són, són molt positius, tant per al manteniment mm -hmm. de la pròpia com també per a, bueno, sobretot per això. No sé si sabies algunes de les motivacions per les quals decidissin anar o no. Clar, eh... Bueno, yo tengo esta información. En realidad, el grupo de investigación con el que trabajo y está dirigido, dirigido por el doctor Angelo Guet, trabaja con, esta, con estudiantes rumanos y trabaja con este, esta variable de tendencia a clases de rumanos. Y esta es información que se saca mucho mejor de entrevistas y son con las que se trabaja ahora y se, esperemos que se publicará muy pronto. Claro, las motivaciones son muy importantes y en la presentación me hubiera gustado poder indagar más en esto. Es muy importante, uno, estudiar la estructura de las clases del humano y ver que, claro, hemos visto que son muy eficaces, tanto en mantener la lengua materna como en la, adquirir las, eh, las segundas lenguas. Podrían ser aún más eficaces, pero esto depende mucho de la estructura y, claro, es posible, como has dicho y bien has dicho, y nosotros también lo hemos encontrado en, eh, en, las, en las entrevistas que hicimos, depende de la estructura, porque si está más enfocada en aspectos culturales, más aspectos de historia y no en aspectos lingüísticos. Los beneficios sí que hay, sí que hay beneficios, pero es posible que sean por, por otra rama, no por la rama lingüística que estamos buscando cuando estamos haciendo análisis lingüísticos. Esto también, claro, la motivación es importante y son, hay otro, muchos otros factores que pueden influir en su motivación de ir a clases o no. No, no se ha analizado en nuestro estudio porque el estudio de esta tesis doctoral ha sido muy denso y amplio ya de por sí, pero son variables que se tienen que tener en cuenta a la hora de ver realmente por qué van, cuál es la motivación, porque claro, esto indica su seriedad, su implicación en los cursos, la frecuencia de atender los cursos y esto repercute de manera, de manera. Muchas gracias. ¿Pueden sí. uh, pasar a la siguiente intervención? Gracias. Muchas gracias. La següent presentació que farà Vanessa Bres Bretxa, és no? recerca sobre els usos, els repertoris, la confiança i la integració lingüística de l'alumnat de secundària. El títol que surt en el programa és molt llarg, era molt ambiciós i en amb 15 minuts, evidentment, és impossible. Llavors, l'he anat escurçant. No? Eh... Ara ha quedat així, però encara l'he resumit més. Vull dir, és recerca longitudinal sobre els usos lingüístics, principalment de l'alumnat de secundària. Faré unes anotacions al final sobre actitud i confiança, però em centraré en usos en diferents àmbits. Objectius. Us presentaré una mica objectius de la recerca i metodologia i després en els canvis sociolingüístics en els adolescents al llarg de tot el procés de l'etapa educativa de final de la primària fins al final de la secundària obligatòria. Mirarem tres àmbits. dos serien els usos dins la llar, els usos lingüístics amb els amics, seria entre iguals, i els usos en el consum cultural i mediàtic. I, finalment, unes conclusions. Comencem, doncs, Sí, si vol. Objectius. Um, aquest és un projecte molt ambiciós, perquè fa molts, molts anys que treballem en aquest projecte. Um, el nostre objectiu inicial era conèixer els principals canvis que hi ha en la transició de primària a secundària i després s'ha anat allargant no? i hem anat fins al final de la secundària obligatòria i postobligatòria. Però l'objectiu general és esbrinar quina és l'evolució sociolingüística dels adolescents catalans al llarg doncs d'aquests cinc anys i en concret, i és el que també us presentarem avui, és conèixer els perfils de les trajectòries individuals per als usos, principalment, però també tenim de confiança i actituds. És a dir, al llarg d'aquests cinc anys que els hem anat seguint, doncs veure quines trajectòries podem anar identificant. Metodologia. Les dades que presentarem provenen d'un estudi que en diem Resol, que en el fons és una línia de recerca eh, perquè inclou quatre projectes consecutius del Ministeri, més un recercaixa, ja veieu que vam començar el 2006 fins al 2015. El gran què, no? la gran aportació que porten aquestes dades és que treballem amb un estudi panel pur, és a dir, que seguim els mateixos informants en temps real. És a dir, seguim els mateixos alumnes des que van acabar la secundària obligatòria, és a sisè de primària, després de primer d'ESO, al primer any de secundària obligatòria, i el quart d'ESO al final de, de la secundària obligatòria. Hem, els hem seguit més fins al, al final de la secundària postobligatòria, el que passa que avui no presentarem dades. Um, doncs, llavors, tenim una mostra de 1.050 alumnes de Catalunya, és una mostra no representativa de Catalunya, no podem parlar de representativitat. És una mostra teòrica basada en cinc municipis amb unes característiques sociodemogràfiques i sociolingüístiques específiques, per això els vam seleccionar. Tres són de la regió metropolitana de Barcelona, Mataró, Sant Joan d'Espí, Sant Just d'Esvern i de fora de la regió metropolitana, que és Manlleu i Balaguer. Um, aquesta mostra, tot i no ser representativa, sí que té unes característiques molt semblants uh, a Catalunya, perquè evidentment ho hem anat uh, comparant i, i hem intentat buscar si hi ha similituds i sí que és cert. Um, bé, el tractament de les dades. Les dades que us presentaré Um, són bàsicament agrupacions d'indicadors. És a dir, el que hem intentat, eh, partíem d'un qüestionari molt ampli, amb 300 preguntes, 300 variables, i llavors doncs, el hem anat agrupant i cada indicador sintètic que hem creat és una agrupació de diferents variables que es mou entre 9 i 20 variables. Sí? És a dir, que són indicadors que s'han construït a posteriori i, a més a més, tot estàvem treballant amb, quan recollim dades amb amb variables eh, categòriques, és a dir, amb categories de resposta català, català i castellà, castellà i altres llengües, i el que hem fet doncs, també les hem sintetitzat i hem creat índex. No? Llavors parlem només de català, castellà i altres llengües. I finalment, la tècnica que hem fet servir per crear aquests perfils de trajectòries, és a dir, de cada individu li hem creat la seva trajectòria a través d'aquests doncs, cinc anys. I llavors hem agrupat aquestes trajectòries a través de la tècnica dels clàsters. I el que hem, doncs, hem anat construint són aquests grups de trajectòries que ara us presentarem. Comencem. Els usos lingüístics a la llar. Què hem trobat? Què passa en la nostra mostra de Catalunya? Doncs, hem detectat eh, tres grups de trajectòries. Principalment tenim dos grups, eh, els més grans. És, el primer grup està format per informants de llars, bàsicament castellanoparlants. Eh, en aquest cas, quan parlem d'usos a la llar, estem, penseu doncs, que hem analitzat l'ús que es parla amb la mare, amb el pare, amb la parella de la mare o la parella del pare, si era el cas, i amb tots els germans. Doncs, llavors, el primer grup, els bàsicament, que mantenen el castellà dins la llar, són mantenidors, és estable al llarg d'aquests cinc anys i representen un 47% de la nostra mostra. El segon grup, també una dada important, és que també es manté totalment estable al llarg d'aquests cinc anys, és a dir, de sisè fins a quart de, de l'ESO, i són els alumnes doncs, que dins la seva llar mantenen principalment el català en tots els seus membres, i representa un 45% de la mostra. El tercer grup, que s'ha detectat de trajectòries, en aquest cas està format per informants, alumnes, que formen part de llars, bàsicament, a és a dir, que tenen altres llengües de comunicació amb els membres de la llar, representen un 7,3%. I en aquest cas sí que hem detectat que hi ha un procés, ja no hi ha aquesta estabilitat al llarg d'aquests cinc anys dels usos dins la llar, sinó un procés de substitució lingüística. S'està perdent una mica la les altres llengües dins la llar a favor de les altres dues llengües més presents, que és el català i el castellà. Depèn una mica del context demolingüístic on es troben en què s'adopti més el català o el castellà dins la llar d'aquest tercer grup. Doncs així veiem estabilitat en els usos de català i castellà i una detecció, eh, veiem en, en cinc anys, una detecció d'uns vuit punts percentuals de, de diferència. Penseu sempre que estem parlant de trajectòries individuals, és el mateix informant i els seus canvis, no? són canvis entre individuals. El segon àmbit que hem analitzat, nosaltres l'hem anomenat amb els amics, o potser seria més eh, llengua entre iguals, eh, en el qüestionari els preguntàvem de les 20 persones amb qui més et relaciones, Uh, digue'ns quins són els teus amics i els teus companys de, de l'escola i amb quina llengua t'hi relaciones. Doncs bé, al llarg d'aquests anys no, doncs hem detectat cinc tipus de trajectòries. Uh, una primera trajectòria, els que els alumnes, els informants, que ens diuen que principalment els seus usos amb els amics i companys de classe és el català i és estable al llarg de de, de tot el procés educatiu. Representa un 40% de la nostra mostra. Un segon grup que eh, ens diu que utilitza bàsicament el castellà i també és estable al llarg d'aquests anys, que representa un 33%, i un tercer grup que utilitza altres llengües, és un grup molt minoritari, eh, que representa un 2%. Si veieu, en el conjunt del total de la nostra mostra, tenim un 75% dels alumnes que ens diuen que pràcticament no han canviat els seus usos lingüístics amb els amics. és a dir, al llarg d'aquests cinc anys, des de final de primària fins al final de la secundària, no? aquesta gran hipòtesi de quan marxem, quan ens movem en les tensions, veiem que hi ha força estabilitat en els usos amb els iguals, amb els amics. Hi ha pocs canvis i estan molt relacionats amb la llengua inicial de, dels individus. Ara bé, hem detectat també que hi ha dos grups més, que en aquest cas sí que es detecten canvis importants eh, de tendència. En aquest, representa un 25% de, de, dels nostres alumnes eh, que hem anat seguint. Um, un quart grup ens, indi ens diu que eh, la trajectòria va del català de primària i es traspassa a fer un canvi d'ús cap al castellà, sobretot en la transició educativa. No es veu gaire, jo crec que, no sé si veieu gaire el gràfic, però, eh, com veieu, el canvi de tendència de la, de la major d'ús del català a primària és radical, sobretot és entre sisè a primer d'ESO. No? És canvi a la transició educativa, eh, canvi cap a la presència i més ús de castellà, aquest grup representa un 13%, arrodonir-ho cap a un 14%, però, per altra banda, l'altra cara de la moneda, no? també passa el mateix, però a l'inversa. Alumnes que a primària tenien, feien més ús del castellà amb els amics i a secundària doncs, hi ha més presència, utilitzen més el català per comunicar-se amb els seus amics. En aquest cas, el canvi és més al llarg de la secundària, entre primària, ai des de primer deso fins a quart i és més, uh, és menys significatiu, no? És, es veu més igualat. Passem al, al tercer àmbit d'ús que hem analitzat, que és la llengua en el consum cultural i mediàtic. En aquest cas us parlaré una mica en termes generals, a nivell global, què hem trobat al llarg d'aquests cinc uh, anys. Doncs principalment que el castellà és la llengua majoritària en el consum cultural i mediàtic dels adolescents catalans, que el català, on hi ha la reculada forta, on hi ha la baixada important, és en la transició educativa, és a dir, entre sisè i primer d'ESO, en aquest cas sí, després de secundària es manté, i que l'anglès, al llarg de la secundària, va augmentant progressivament i és un augment gradual i sostingut hem calculat una mica les diferències no? per fer veure doncs, que el català té una reculada de, a prop dels 8 punts percentuals no? I, i les altres llengües puja cap a 9 punts. El castellà es manté estable al llarg de, de tots aquests anys. Aquí també hem doncs, creat aquestes trajectòries d'usos. No? Quins grups ens han aparegut? Doncs bé, hem trobat cinc tipologies de canvi trobem el primer grup, que són els consumidors, que n'hem anomenat, consumidors instal·lats en el castellà. Representen un 30% de la mostra i són alumnes en què bàsicament tot el seu consum mediàtic i cultural, en aquest cas no us he explicat, amb les variables que hem utilitzat per crear aquest índex, no? aquest indicador sintètic, han sigut bàsicament els tres programes de televisió que més miren, els tres llibres que han llegit, els últims, els tres grups de música i les tres pàgines web que, que més visiten. Sí? Llavors hem intentat doncs, construir aquesta, aquesta idea. Uh, doncs bé, us deia, el primer grup uh, són els alumnes instal·lats bàsicament en el consum de productes culturals en castellà, el segon grup són els consumidors predominants de català, és l'únic grup que es manté predominant al llarg d'aquests cinc anys no? i representa un 10% de, de la mostra predominant, això no vol dir que és únic ni exclusiu. Um, el tercer grup seria el grup que hem identificat com a consumidors majoritaris de castellà, però que en el llarg de la secundària hi ha un augment molt important de productes en anglès. És el, és el grup on realment hi ha el canvi més important eh, al llarg d'aquests anys. Representa un 25%, ai, 21% de la mostra. El grup 4 n'hem anomenat consumidors majoritaris de castellà i eh, on s'han detectat els canvis més importants és en la transició educativa i sobretot per la reculada en el consum de productes en català representen un 25%. Finalment, els consumidors, sap greu aquesta interferència, els consumidors que m'han donat multilingües, que representen un 12% de, de la mostra, i són alumnes que principalment consumeixen en les tres llengües, eh? molt igualat, tant català com castellà com en anglès, i són estables al llarg d'aquests cinc anys. Conclusions grans idees que tenem que n'extraiem. En les llengües a la llar, què passa? Doncs hem detectat que hi ha una estabilitat en els usos en català com en castellà, però que en els usos d'altres llengües veiem un procés o detectem un indici de procés de de substitució o de pèrdua de de les altres llengües. Amb els usos amb els amics, entre iguals, doncs que la majoria de dels alumnes mantenen les seves llengües en els usos amb els amics, tant s'igui tant el català com el castellà com les altres llengües si sí, l'han utilitzat i un 25% dels alumnes sí que fan canvis en les tries, no, en els usos eh entre els iguals, però els canvis són en les dues versions, tant en català com en castellà. Els usos del consum cultural i mediàtic, doncs, que el castellà és la llengua majoritària del consum cultural dels adolescents al llarg dels anys, que el català té la reculada forta, això ja n'hem parlat potser en altres ocasions, no? el fet de la transició cap a l'adolescència, de la preadolescència o de la infantesa, no? el, el tenir un canal de televisió de de productes infantils en català, que sí que s'ha mantingut i s'ha detectat que té un impacte, en comptes quan en l'adolescència eh, hi ha un buit en l'oferta i això doncs, també repercuteix, evidentment, en el, en el consum. I, finalment, l'anglès, que té una presència i un augment gradual al llarg d'aquests anys. Us quatre punts també de confiança i lingüística. Entenem confiança lingüística, com el, el, un constructe també entre competència i seguretat a l'hora d'utilitzar una llengua, detectem una altra confiança en català i castellà i una estabilitat al llarg dels anys. I pel que fa a les actituds lingüístiques, tant en català com en castellà, doncs són positives, eh, sempre, eh, tant en català com en castellà, hi ha poca variació al llarg dels anys, tot i que hi ha un petit descens de les dues llengües, Primer, més en català, que no, no pas en castellà, però ja està. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. La següent presentació a càrrec de Llorenç com a Joan serà les veus del professorat com es gestionen les llengües de secundària. Sí, no, Molt bé, moltes gràcies per ser aquí i aguantar gairebé fins al final. Uh, en aquesta presentació doncs, us uh, presentarem un projecte que ha estat finançat per Recercaixa i que um hem titulat Les veus del professorat doncs, per, per això, perquè sentirem diferents veus, en aquest cas llegides per mi, eh, provinent del professorat de secundària i també de batxillerat. El projecte és Diversitat sociocultural i adquisició de l'autoconfiança lingüística en català i castellà, que tenia bàsicament dos objectius. El primer era copsar com percebien la diversitat lingüística a les aules els docents que s'hi havien d'enfrontar i, en segon lloc, estudiar com aquests mateixos docents gestionaven aquesta diversitat i, sobretot, donar veu a les seves inquietuds, a les seves necessitats, també els seus reptes i els èxits. És un projecte doncs, que ja fa bastants anys ja que l'estem fent i que, amb sort, aquest setembre doncs, veurà la llum en forma de llibre. Pel que fa a la metodologia, vam utilitzar una entrevista semidirigida eh, enregistrada en àudio i el treball de camp es va fer els anys 2013 i 2014 i els participants tot eren persones doncs, en l'àmbit de l'ensenyament eh, d'educació secundària i també de batxillerat a Catalunya en concret. Es van fer 40 entrevistes d'aproximadament entre 30 i 40 minuts de mitjana i es buscaven persones doncs, que tinguessin experiència sobretot amb gestió de diversitat però que també fessin un treball d'aula. Podien ser el tutor de l'aula d'acollida, o bé el coordinador LIC, el tutor de quart d'ESO, amb... quan hi havia diferències demanava que fos el que tenia més experiència al centre, també el professor de català o castellà, però si no podia ser es demanava que fos el d'anglès o ciències socials i després també sempre s'entrevistava un membre o més de la direcció del centre, que podia ser el cap d'estudis, el director, el secretari, etc. Com podeu veure, doncs, de les 40 entrevistes en tenim 14 persones de direcció, 19 a docents de llengües, 3 a tutors d'aula d'acollida i 4 a tutors de quart d'ESO i també podeu veure que es va fer això a 4 poblacions de Catalunya, que són Manlleu, Mataró, Sant Joan d'Espí i Sant Just d'Esvern. Uh, un cop uh, doncs, fetes aquestes entrevistes, es va fer una anàlisi de continguts qualitatiu a través del programari Atlastí i el que us presentarem aquí és un testet del que esperem oferir ben aviat en el llibre que hem titulat Les veus del professorat. Aquest llibre té aquest um, índex, doncs, el presentem els objectius i després hi ha una llista de capítols doncs, que van tractant uh, aproximadament l'estructura que tenia l'entrevista. El primer capítol és el punt de partida, una societat en procés de, can de canvi. A continuació es parla de la, com es parla als centres. En el capítol 3 es parla de la gestió dels problemes de tipus lingüístic. En el 4, la realitat de l'ensenyament de les llengües. A continuació, els resultats del coneixement de les llengües. Recordem que sempre són percepcions del professorat, és a dir, nosaltres no entrem en quins són els resultats a partir de qualificacions, sinó quines percepcions tenen els docents. En el capítol 6 parlem del tractament dels nouvinguts i de les llengües d'origen en el CEL, la formació dels docents, i els capítols 8 i 9 són una mena de conclusió o reflexió final en què es parla del model lingüístic eh, sota pressió o no i un intent de balanç. Us he marcat aquí de color blau els capítols o els temes eh, que tractaré amb una mica més de profunditat durant aquests 15 minuts. I també ho farem a partir d'alguns comentaris doncs, o, o d'algunes d'aquestes veus eh, d'aquests docents. Uh, la primera pregunta d'aquest qüestionari tenia a veure amb quins eren els canvis més grans que havien notat els docents en, el, en la seva vida doncs, uh, escolar, podríem dir-ne, i bàsicament um, identifiquen um, cinc grans canvis o cinc factors uh, de canvi social. El primer té a veure amb la immigració, que és bastant evident, però uh, si tenim en compte el treball de camp i els anys en què el van fer, la crisi econòmica té molt de protagonisme. És interessant perquè la crisi econòmica no és descrita com una font, per exemple, de retallades i protestes, sinó que els docents se centren en l'impacte que té la crisi econòmica en l'aprenentatge dels alumnes, és a dir, el fet doncs, que no poden fer activitats extraescolars o no poden pagar, etcètera. També es parla uh, des del punt de vista de la i la desigualtat i la segregació, doncs, que això ha provocat que s'agreugin molts problemes doncs, que ja existien uh, relacionats amb la immigració. Us llegiré una cita d'un dels uh, d'un institut públic, en aquest cas un membre de l'equip directiu, que diu el següent. Cap al 1990-2010 hi va haver una època que la immigració va ser bestial, de quotes de zero immigració a quotes que estem ara del 30 al 35%. I després hi va haver una època que va ser realment dura, perquè et venien aquí a cabassos, t'arribaven a mig curs a totes les edats, sense coneixement de llengua ni català ni castellà, i va ser una època bastant difícil. Ara sembla que tot això s'ha estabilitzat, Penso que nosaltres també n'hem après. Tot i que les ràtios són elevades, els grups són més petits i això ens permet organitzar-nos. Aquí apareix un tema que serà recurrent en aquest treball i és que molts dels docents tenen la sensació que eh, els, en els inicis, cap als anys 2000, va ser un problema molt greu el de la diversitat lingüística, però que aquest problema s'ha anat esveïnt de mica en mica. Com ja he dit, el segon factor important és el de la crisi i el tercer que apareix amb més recurrència en aquestes entrevistes és el canvi del model educatiu i la influència que hi tenen les diferents lleis d'educació del nostre país. En concret, es parla moltíssim del pas de l'EGB a la LOCSE a partir de l'any 1990. En les paraules d'un dels docents va ser un canvi de mentalitat i sobretot també un canvi de metodologia, ja que per primera vegada es va començar a parlar de les competències. En quart lloc, es parla també molt dels canvis en el comportament dels alumnes i en concret en un descens de la motivació i en un augment dels problemes de disciplina moltes vegades també relacionats amb la crisi econòmica i en cinquè lloc apareix com a tema recurrent el paper de la família i en un, diríem, un viatge més aviat negatiu doncs es, es destaca moltíssim la sobreprotecció de les famílies i l'impacte que això té en la vida diària d'alguns d'aquests i també, en alguns casos, com això es relaciona amb els problemes lingüístics. Pel que fa a la qüestió de com es parla als centres, eh, em voldria destacar doncs, cinc punts que són els que nosaltres hem identificat. En primer lloc, és una, és una evidència, però aquí la repetim, és que els centres són realitats lingüísticament molt diverses. Això vol dir que, tot i que hem passat d'un país bàsicament monolingüe, en alguns moments del segle XX, a un país doncs, molt divers, es pot observar com dins d'una mateixa població, perquè no ho hem dit, però en aquestes poblacions vam anar a tots els centres escolars, dins d'una mateixa població, a vegades dins d'un mateix barri, les realitats lingüístiques i sociolingüístiques són molt diverses diverses. Jo penso en un cas com el de Manlleu, on hi ha una escola una davant de l'altra, i són escoles realment molt diferents. Per tant, eh, ens hem adonat que són realitats lingüístiques diverses i que probablement els problemes també s'han afrontat de manera diversa. El segon eh, tema que ha aparegut és que el català és la llengua principal institucional de la majoria d'aquests centres. En general, el professorat utilitza el català com a llengua vehicular, tant a dins com a fora de l'aula, en l'entorn escolar. Aquí s'haurien de fer moltes matisacions i algunes sortiran, però no tenim temps d'aprofundir-hi, però si voleu després podeu fer alguna pregunta. Um, Aquí ens plantegem, quan parlem de la llengua de la docència, una pregunta que alguns professors doncs, tracten, que és què significa fer la classe en una llengua determinada. En paraules d'un docent em diu el següent, perquè clar, els professors declaren que fan les classes en català, però què és fer una classe en català? Entrar en català i sortir en català i no que un alumne se't dirigeixi en castellà i tu li responguis en castellà. Jo ho entenc que ho fan d'una forma inconscient, però clar, és un projecte educatiu, és un projecte lingüístic. És a dir, aquí aquest professor doncs, admet que hi ha altres professors doncs, que no segueixen aquesta eh, norma. Eh, també ens hem adonat que hi ha unes llengües per defecte, escolars, però que hi ha un cert marge de maniobra. En paraules d'un professor de l'equip directiu de Mataró, diu el següent. A les escoles, el tòpic aquell de si un parla castellà, tots parlen castellà, és així. En una taula de quatre, si un parla castellà, pensa que tots parlaran castellà. Ara, però, això es va invertint. Si un parla castellà i els altres parlen català, parlen català tots. Per tant, aquí veiem que hi ha, en alguns centres escolars, doncs, hi ha alguns canvis de dinàmica de, de convergència cap al castellà, doncs, en cas contrari, que també hi ha convergència cap al català. En tercer lloc, pel que fa a la llengua de la docència, s'han detectat, i els docents així ho declaren, una manca de seguiment de les llengües previstes en alguns casos, en concret dos, i és, un, professors que fan classe en castellà, i és a dir, doncs ho admeten, i en segon cas, alumnes que parlen castellà dins de l'horari escolar pràcticament sempre. Per exemple, es parla d'horaris de tutoria o també fins i tot, i ho veurem més tard, a l'hora de l'assignatura de llengua catalana. En quart lloc, sobre aquest tema de com es parla al centre, és el que fa referència als usos lingüístics amb els alumnes fora de l'aula i en aquest cas doncs, es parlava molt de la presència del català i d'altres llengües, els passadissos i el pati, i s'ha vist moltíssim doncs, que eh, ja ho hem dit al principi, depèn molt d'on es troba el centre escolar, és a dir, l'entorn sociolingüístic del centre escolar és molt important a l'hora de predir quins seran aquests usos lingüístics amb els alumnes fora de l'aula. Alguns docents, per exemple, explicaven que hi ha una mena d'especialització per matèries que intenten fomentar els docents, és a dir, que els alumnes, en principi, haurien de parlar català amb tots els docents, excepte castellà amb el de castellà, i fins i tot en algun cas s'afegeix anglès amb el d'anglès, d'acord? I finalment, fem una petita reflexió al voltant d'aquest tema que s'ha discutit bastant, de la llengua de l'escola, també si és la llengua del pati, i aquí veiem de nou moltes diferències depenent de l'entorn sociolingüístic de, de l'escola, però sí que diversos docents destaquen l'afabliment de la convergència cap al castellà, això és el que ja hem sentit en aquella veu del docent, i um, algunes pràctiques de convergència cap al català. En tercer lloc, eh, demanàvem als professors doncs, quines, com havien gestionat els problemes de real lingüística al centre. Um, cal admetre que doncs, en el context en què vivim i en el moment en què es va fer aquesta recerca, um, hi havia una qüestió de la llei verd, problemes legals, etc. I en algun cas es parla de la docència en castellà per atenció personalitzada o imposició judicial. Uh, van fer el treball de camp a Mataró i en una de les escoles hi havia havia hagut el cas fa uns anys d'una nena que quan estava infantil els seus pares van demanar atenció individualitzada. En tot cas, és una minoria dels casos. Nosaltres ens centrem més en les estratègies que utilitzen els docents en la gestió lingüística a l'aula. I en aquest cas les hem dividit o ens ha semblat que les que mencionaven es poden agrupar en tres grans estratègies um, estratègies. La primera és la que hem anomenat les vies argumentatives, la primera és l'estratègia pedagògica, i aquí doncs, us eh, llegiré una de les, una de les veus d'aquest eh, professor, que és de, de Mataró. Diu, a vegades és allò de la seguretat amb què tu dius. Com que la meva llengua materna és el castellà, jo els dic, si a mi lo que menys me cuesta és hablar en castellano, però quan parlo en català i el que heu de fer és saber més coses. I si haig de fer una expressió en castellà, ho faig, no ha de ser una cosa tancada. Suposo que me'ls porto al meu terreny i els dic, què m'has dit? Però no recordo cap conflicte. Un cop em va passar que un li vaig dir, mira que ets passarell, i es va pensar, vés a saber què li havia dit. I li vaig dir, passarell vol dir pardillo, i pardillo és un ocell que es caça molt fàcilment. Es va ofendre perquè no entenia què li havia dit. Aquesta és una estratègia que també està molt relacionada amb una altra que veurem després que té a veure amb l'efecte, d'acord? Eh, és a dir, de trobar l'empatia amb, amb, amb aquests nanos. La segona estratègia, eh, o dins de la via argumentativa és la utilitat de la llengua en el futur. Fer veure a molts d'aquests nanos que han de saber català per ascendir socialment en la societat. I el tercer té a veure amb el respecte cap als altres, molt centrat a persones concretes, que són els seus companys. L'altre estratègia que us comentava era el treball emocional per reduir les reticències. En aquest cas es va demanar a un, a un professor que havia parlat d'un problema i se li va dir com ho vas gestionar i diu el següent. Mirant de posar-hi una miqueta d'efecte, traient importància, mai sancionant, sobretot intentant treure-hi ferro, mirant d'animar, posant exemples. No veus que tu mereixes tot el respecte del món? Doncs totes les persones mereixen el mateix respecte i que les llengües no són només per parlar sinó també per expressar sentiments i emocions emocions. Les llengües hem de mirar d'estimar-les, les llengües són les persones. Després l'entrevistador diu, funciona i l'entrevistat diu, sí, mirant de riure una mica. Llavors és un exemple de treball emocional eh, amb, amb aquests nanos. L'última eh, estratègia és la que té a veure amb l'autoritat i d'aquests casos també també sembla veure algun cas. Pel que fa a l'especificitat de les classes de català és veritat que es va parlar de la problemàtica d'aquells nanos que fins i tot a les assignatures de català doncs no parlen català i aquí veieu una de les cites en què un docent diu, ja que dono classes de català no me'n surto que les classes de català parlin català tots sempre, depenent molt de la idiosincràsia de cada grup classe, hi ha grups en què això és més difícil i grups en què això és més fàcil. Ja per anar acabant, eh, quan ens plantegem aquesta pregunta, un model lingüístic sota pressió, doncs eh, admetem que la llengua, l'escola i la política, doncs eh, històricament i sobretot eh, a casa nostra d'ençà del segle XIX, ha estat una tríada probablement inevitable, no? Doncs fer política, sovint vol dir fer política educativa, eh, i en el nostre país doncs les llengües hi tenen un paper important. El resultat més interessant des del nostre punt de vista al voltant d'aquest tema és que per part dels docents el model educatiu català és àmpliament acceptat. Nosaltres fèiem moltes preguntes sobre si hi havia tensió si notaven tensió amb els pares i bàsicament la, la percepció que hi ha per part dels docents és que és un model acceptat que no provoca tensions. Uh, en concret, hi ha un rebuig a la politització de la llengua i l'escola i tot i que quan es va fer el treball de camp era un moment una miqueta convuls, doncs la majoria de docents rebutgen que hi hagués atenció, fins i tot quan se'ls demanava quina percepció tenien ells que tenien els pares, dels alumnes, la idea era que no hi havia conflicte i finalment també se'ls demanava quina era la percepció dels docents pel que feia a, aquests, a aquestes convulsions, podríem dir-ne, que tenien els, els alumnes. I a, com podeu veure en les cites, la idea és que sí, hi havia hagut algun problema, però a grans termes no era doncs, a, un conflicte. Per exemple, una diu, jo els alumnes, fins i tot els castellanoparlants, mai els he vist qüestionar que les classes les fan en català com les farien en i llavors continuava. O una altra, que és molt il·lustrativa, diu els nanos consciència política en tenen molt poca, per desgràcia. Això els és, no va amb ells, estan per altres cabòries. És, és a dir, el tema aquest de la llengua i d'aquell moment, eh, doncs, eh, la llei verd, etcètera, doncs no era molt important. Eh, doncs això, en aquest projecte el que hem intentat veure és eh, hem d'intentar mostrar eh, que hi ha unes veus que mereixen ser escoltades i també ens hem adonat que molts d'aquests professors vivien vides una mica solitàries dins de la seva mateixa classe i nosaltres pretenem doncs, en aquest llibre doncs, donar veu a aquestes vides una mica solitàries d'aquests docents. Moltes gràcies. La següent eh, comunicació... Multilingual University de Josep Maria Cots. Podem d'endollar. Ha sortit el missatge. Podem d'endollar. Que s'acaba la llum. Hem d'endollar. Que van pil, eh? Ha sortit el missatge que diu endolleu l'ordinador. Sí. Ho heu vist, allò, que sortia que no hi havia la bateria? Sí, oi? Hem d'endollar què? L'ordinador. Ja està, allò Sí, bona tarda. Malgrat el títol, veureu que aquesta presentació la farem en català, però eh, vaig donar el títol amb dues o tres intencions. La primera és, òbviament, reciclar materials que tenia d'altres presentacions. L'altra és una volguda perspectiva heteroglòsica, si voleu vosaltres. I, i la darrera és que mm, de vegades eh, he volgut remarcar la perversió del tema multilingüe. Quan es parla en segons quins contextos d'universitat multilingüe, aquí a Catalunya i en d'altres llocs vol dir introduir l'anglès i quedar-se allà. I una vegada està introduït l'anglès ja tenim una, una universitat, i ja tenim una institució multilingüe. Bé, I eh, jo el que us vull presentar és una de les línies de recerca que tenim al Cercle de Lingüística Aplicada, i, per tant, el que us explicaré aquí no és només resultat de la meva recerca individual, sinó de la recerca de tot el grup. Concretament, us parlaré d'un projecte concret de recerca eh, que tenim, que hem dut a terme i que continuem eh, desenvolupant. No? Eh, L'estructura de la meva presentació serà, en primer lloc, us parlaré del projecte, després us donaré un tast dels tres aspectes principals que hi ha en aquest projecte, la política lingüística, les pràctiques lingüístiques i les actituds lingüístiques, i acabaré amb, algunes, amb tres o quatre conclusions. No? Aquest és un projecte que ens plantegem, És un projecte que fem amb, amb dues universitats més, a banda de la Universitat de Lleida, la Universitat del País Basc i eh, amb investigadors, eh, no tota la universitat, amb investigadors de la Universitat del País Basc i de la Universitat de Cardiff. Eh. Per això, la pregunta de recerca té a veure amb comunitats bilingües a Europa, no? com es gestiona el multilingüisme en el marc de les polítiques d'internacionalització de les universitats la relació entre polítiques d'internacionalització i polítiques lingüístiques, m'imagino que ningú se li escapa, però si us queda algun dubte aquí teniu eh, els resultats de quan, els, quan a la població universitària els preguntem que es mentin les cinc coses que els venen al cap en primer lloc quan senten el concepte universitat internacional i com podeu veure aclapadorament, tant per part dels professorats, els lectures, com per part dels estudiants locals, les llengües Llengües, si no l'anglès, i per això es poso un parèntesi l'anglès, és el que surt. Després, òbviament, surt mobilitat, contacte cultural, globalització. Veieu que el professorat marca excel·lència, però pels estudiants això de l'excel·lència no, no, no surt ni molt menys en primer lloc. Eh? Els nostres temes concrets d'interès en aquest projecte són aquests, i us he posat aquí algunes referències bibliogràfiques perquè ho situeu, nosaltres ens interessa aquest projecte sobretot des del punt de vista de comunicació intercultural, de l'ús de l'anglès com a llengua franca i després tot pel que fa a les actituds lingüístiques i les ideologies lingüístiques. El marc analític eh, ens basem bàsicament en la definició que fa Spolsky de, eh, de la política lingüística. Com sabeu, Spolsky té tres potes, no? una és la de les pràctiques lingüístiques, l'altra la de la ideologia o creences i després el que ell en diu intervention management, nosaltres en posem aquí institutional action. No? I eh, per, per centrar-nos en el tema de la internacionalització agafem dues àrees concretes, que una és la la inducció, la inducció o l'entrada d'estudiants estrangers a la universitat i després la introducció de l'anglès com a llengua vehicular. Per nosaltres són dos exemples, dues accions concretes del que podria ser la internacionalització. Eh, treballem amb tres tipus de dades, bàsicament són dades de documents institucionals relacionats amb política lingüística i política d'internacionalització. Després eh, analitzem encontres eh, cara a cara, situacions d'aula, situacions de presentació de la setmana d'acollida dels estudiants internacionals, etc. I finalment treballem a nivell quantitatiu amb enquestes. Bé, passo a donar-vos un tast del de, eh, el tipus de feina que fem quan analitzem eh, els documents de política lingüística. No? Aquesta és un resum molt, molt breu de l'anàlisi dels documents de política lingüística de la Universitat de Lleida al 2008 i el que el va substituir, que va ser el 2013. No? Què ens trobem amb aquests, amb aquests documents? Ens trobem un canvi d'un bilingüisme com un dret col·lectiu a un multilingüisme com una estratègia i com un requisit. Els documents són molt clars, nosaltres hem d'anar a política, hem d'esdevenir multilingüe, una universitat multilingüe, perquè ens hi va la pell, perquè si no, no ens en sortirem. Ens ho imposa Bologna, però és que, a més a més, estem molt malament. Tenim Barcelona a la vora, tenim Saragossa a l'altra vora, som una universitat petita, si no ens busquem la vida, no ens sortirem. No? Uh, això comporta que també les llengües uh, el, els documents les, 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 insinuen una certa classificació, no? Hi ha llengües d'identificació, d'identificació etnonacional, si voleu vosaltres però també hi ha llengües que són el que nosaltres en diem una marketable commodity, no? Que t'ajuden doncs a trobar millor feina t'ajuden a promocionar-te social i econòmicament i us les marco així perquè per exemple català, occità francès, italià es presenten d'una manera, però en canvi, eh, espanyol, anglès, alemany, aràbic eh, eh xinès es presenten d'una altra manera. No? seria aquesta cont eh, contraposició entre dues llengües amb significats diferents. No? Després es passa del que és en la societat catalana almenys una cosa acceptable com és un bilingüisme equilibrat, es passa a acceptar un multilingüisme que és gradual i a més a més desequilibrat. Els mateixos documents parlen de «ara som una, societat, una, una institució bilingüe, d'aquí poc temps passarem a ser una institució trilingüe i segurament que a la llarga serem una institució plurilingüe o multilingüe». No? i també s'accepta que hi ha gent que poden ser multilingües només amb competències passives, no? I, de fet, la competència passiva és un dels principis que regeix aquest, aquesta transició cap al multilingüisme, eh? de dir, perquè poder parlar amb tres llengües, català, castellà i anglès, l'objectiu primer és que tothom s'entengui, que tothom entengui les tres llengües, que no les parli, però si algú que parla qualsevol d'aquestes llengües el podrà entendre, no? I, en, en darrer lloc, aquests documents el que fan és... Eh, Um... Uh, comuniquen aquesta idea d'un bilingüisme que no havia estat mai regulat fins que no arriba la internacionalització de les nostres universitats a un multilingüisme que ha regulat. No? I això jo crec que es tradueix molt en el principi de seguretat lingüística que bàsicament totes les universitats catalanes ja tenen. No? Una cosa que en societats bilingües no havíem tingut mai un principi de seguretat lingüística. La gent negociaven amb quina llengua s'entenen. No? Bàsicament, nosaltres creiem que aquest principi el porta a la internacionalització que No? Eh, què, què diu aquest principi? O, o què, quina, quina ideologia, des del nostre punt de vista, transmet aquest principi de seguretat lingüística? Bé, que el multilingüisme, si no hi ha regulació, que és una font de conflictes. Eh, aquest principi també el que fa és garanteix l'ús d'una llengua eh, per part del, del, del professor, de la professora a la classe, dels materials i dels textos. S'anuncia públicament aquesta llengua i t'hi has, de mantenir, has, de, has de mantenir fidel amb aquest anunci que has fet. No? S'estableix una unitat supervisora, jo no sé si és policia lingüística o què és, però sí que diu que vetllarà per el compliment d'aquest principi en, en, els seus moments, era eh, el servei lingüístic, ara és l'Institut de Llengües però bàsicament no és el mateix. No? Fa una distinció també, aquests, aquests documents, el document de política lingüística, fa una distinció entre un ús públic de la llengua, però també un ús eh, fora de, del context oficial, un ús extraoficial. No? I eh, després reconeix un trilingüisme passiu, que és el que ha de permetre la llibertat d'usos. Eh, Us passo a un un, un tast ara de les pràctiques lingüístiques. Això és una... Bueno, això, la font és l'enquesta d'usos lingüístics. Eh, aquí podeu veure una mica la, la sensació que tenen els estudiants de fora quan arriben a Lleida i un cap de setmana se'n van a Barcelona, no?, què passa? Doncs que a Lleida veuen o troben poca gent que parla el castellà de manera assidua, en canvi, quan van a Barcelona, troben que la major part de gent parla castellà, no? el que senten. En canvi, les universitats, la cosa no és tan variable, com podeu veure a la Universitat de Lleida, el català, a la docència, eh? un 65,6, però a la Pompeu Fabra un 57,3, això el 2010. No? És a dir, que les universitats són per ells, d'alguna manera, una rara avis. A Lleida no tant, però a Barcelona sí que eh, són, eh, són més estranys, diguem-ho així. No? Eh, eh, veiem, una altra cosa que analitzem és eh, en quines, quines tries lingüístiques es troben que els estudiants estrangers, quan arriben a la Universitat de Lleida, en eh, què s'adrecen la, la gent de la universitat, la comunitat educativa. No? Per una banda, a les classes de català només senten català. La major part diu, home, què, què hem de sentir? Bueno, ells potser voldrien sentir castellà. De fet, ens ho diuen, no? Diuen, hosti, però què passa? Que aquí no barregen mai, no? O, per exemple, a les activitats culturals que porta el servei lingüístic, aleshores, i ara l'Institut de Llengües, només senten en català. De fet, si et conviden a que els ajudis, te diuen, però sobretot no els parles en castellà, eh? Es tracta que només... Per tant, un entorn uh, únicament monolingüe, però després, per exemple, troben persones com el vicerrector d'estudiants, de, que ja veureu, us donaré un exemple, que ho barregen, i fan una barreja allò diguem, de, que per ells pot, podria ser caòtica. No? Eh, us dic aquí que aquest blending pot ser sistemàtic o, me, o esporàdic o pot ser sol·licitat o no sol·licitat. No? A vegades a les classes diu, no t'entendo te en català, ¿puedes decir alguna cosa en castellà? No? Pues bueno. eh, després hi pot haver un tema de bilingüisme o trilingüisme paral·lel, l'exemple seria la web. No? A la web pues, tries el banner i te'n vas allà i, i si no, gens de català. No? I ara us posaré dos exemples. Aquest és el vicerrector d'estudiantat, que veureu si llegiu la columna vostra de l'esquerra, veieu que és un cas de translanguaging bestial. No tradueix eh? el que diu un tros en català, un tros en castellà, un tros en català, un tros en castellà, i va fent. No? Però fixeu-vos què fa el, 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 el representant de l'Oficina de Relacions Internacionals quan el saluda al cap de tres o quatre dies que n'ha arribat. No? Eh, Fixeu-vos que fa anglès i aquest sí que tradueix. Aquest tradueix català, anglès, català, anglès. I a més a més, per conya, ho fa tot repetint no? moltes vegades. Olvidar-ho de tot aquello, forget everything, i ho fa sistemàticament. Eh? Per tant, són la mateixa institució amb opcions lingüístiques molt diferents. Bé, bueno, i passa en, en darrer lloc a les creences. Això és eh, part ja de l'anàlisi quantitativa amb dades quantitatives. Eh, aquesta és part de l'enquesta que passem, tant a estudiants locals com a estudiants internacionals. El lect, primer és lectures, professorats, després local students, international students. Fixeu-vos, qui té més por que desaparegui el català? Això és de l'1 a 5. 1 és molt d'acord, eh, perdó, gens d'acord i 5 molt d'acord no the increasing presence of english at the university may be an obstacle to the recovery of catalan. Qui està més d'acord amb això? Els estudiants internacionals, no? Eh, uh, qui està menys d'acord amb això? El professorat, eh? És a dir, en general de 1 al 5 veiem que tant el professorat com l'estudiantat local no tenen gaire por que això afecti la presència de l'anglès, sigui allò un killer language, no? que afecti el català. Sembla, curiosament, que els més preocupats són els estudiants, tampoc no massa més preocupats, eh? perquè, com podeu veure, 272 tampoc és cap cosa d'altre món. No? Um, uh, should students require to take a certain number of courses tot in English? Aquí qui són els més en contra d'això? Veieu? Els estudiants locals òbviament, perquè diu, jo aquí he vingut a estudiar enginyeria, diu, jo vull ser enginyer, però si m'ho poses difícil posar-me assignatures en anglès, doncs aleshores potser no m'interessa més això. No? Eh, acabo. Eh, una de les coses que també vam fer va ser seguir a, a través d'un diari que demanàvem als estudiants internacionals. No? Eh, aquesta és una noia alemanya que estava a la facultat d'educació, eh, com podeu veure, parlava diferents llengües, German, English, bueno, German en English ja s'entén, Spanish i català, ella ho defineix com a low, no? I us poso eh, tres o quatre cites perquè vegueu més o menys eh, quina, quina experiència en treu ella de l'estat de la universitat. No? I ho resumeix amb dos títols. No? Una és que és tot un aprenentatge en bilingüisme social i institucional. No? Diu, jo em pensava que no seria un problema fer els exàmens en, en, castellà. Diu, i, diu, encara que el professorat donés les classes en català, i on pensava que hi havia una llei en bilingüisme que jo, si volia, podia demanar l'examen en castellà. Diu, però he vist que això no és possible. No? O els problemes amb les llengües mai van ser eh, una font de que jo m'enfadés, gràcies. I, eh, I aquest és un code-switching, no? aquesta noia ve d'un context monolingüe alemany i ella aquí s'adona que això de fer code-switching doncs, no és cap trauma, que es pot fer perfectament. No? I després nosaltres en diem que hi ha un aprenentatge intercultural, no? perquè realment arribar a Catalunya per molts d'aquests estudiants és arribar en un lloc desconegut perquè ells creuen que venen a Espanya no? i aleshores fan una descoberta d'una cultura per la qual no s'havien preparat. No? Fixeu-vos aquesta noia que diu Pau I not thought uh, about much before coming here. I knew that Catalonians wanted independence and to have their own state, but to be honest, I had laughed at this idea. I arriba aquí i diu, joder, la cosa és sèria, no? Diu, I understand that I cannot understand them, but that it is something important for them, no? Per tant, potser una manera de les universitats de vendre és dir, és es que descobriràs una cultura, faràs d'antropòleg, no? A acabo. algunes de les treballes que hem fet. les universitats catalanes, de fet, tenen, tenen dues llengües franques en competència, que no és l'anglès només, sinó el castellà. És a dir, molta gent dóna al castellà un valor simbòlic molts estudiants internacionals, tan o més alt que l'anglès. No venen aquí a practicar l'anglès, venen aquí a practicar el castellà. De fet, us poso aquí comunicació institucional perquè potser les universitats es compliquen molt la vida fent-ho tot trilingüe i a la millor fent-ho bilingüe potser en tindríem prou, si és que volen optar per una llengua franca. Perquè per ells el castellà ja pensen que és una llengua d'alt valor simbòlic, altíssim, no? els que trien de venir a Espanya, no?, um, però després, l'altra qüestió de llengua franca l'he posat aquí perquè notem una evolució en els estudiants. Quan arriben, la comunitat Erasmus parla tot en anglès i quan marxen parlen la majoria en castellà. És a dir, han puntejat el català. No? Les, les seves dues llengües franques són anglès i castellà posat aquí la Universitat Local a Catalunya perquè, és clar, per una banda, la Universitat Catalana té una feina immensa de convèncer els estudiants que el català és una llengua de comunicació. No és una llengua d'identificació en no nacional, sinó que és una llengua normal de comunicació. I això els hi costa molt d'entendre-ho. No? I l'altre és que ells arriben a i se'n van amb una visió del bilingüisme que és molt més heteroglòsica, molt més de, de barreja de llengües que la que potser es troben aquí. No? Perquè el missatge que aquí es troben és que hi ha llocs per castellà i hi ha llocs per català. Eh? I barrejar les dues llengües moltes vegades és gairebé un pecat. No? Qui té por d'una universitat multilingüe? Doncs ja ho veieu, qui té més por són els estudiants. I quin teme no són el PAS? També s'entén això. Perquè el PAS no tenen tanta responsabilitat i diuen sí, sí, parleu, parleu i feu assignatures en anglès i feu tot, però quan venen aquí a secretaria que parlin en català o castellà. No? En canvi, el professorat i l'estudiantat doncs, tenen, tenen una mica més de por pel que els porta. No? Fixeu-vos que al País Basc els estudiants locals tenen més por que els estudiants estrangers d'una universitat monolingüe, perdó, multilingüe. I en canvi a l'UDL són els estudiants estrangers la nostra hipòtesi és que a l'UDL tenen molt català, senten molt català, i això els fa la vida impossible als estudiants internacionals. El País Basc no senten, i sobretot a Vitoria Gasteiz, on vam recollir aquestes dades, no senten tan basc. I per tant, el basc, dins de la definició de multilingüe, no els és un problema, però a Lleida sí, perquè multilingüe vol dir recolzar el català. Em salto aquesta i dic gràcies. Gràcies. Doncs bé, la següent eh, comunicació serà, jo eh, tinc aquí Lídia, Lídia Gallego, no sé si ha vingut la Lídia, no, perdó, d'acord, perdó, perdó, sí, Joan Soler, estudi qualitatiu sobre els cursos de català per adults al camp de Tarragona. Posant. Et poso això? Sí uh, uh. Cruscat. Bona tarda i gràcies per la paciència fins al final. Ens sembla que la comunicació es presente ja. Veure, això és, una, és un estudi eh, qualitatiu que es va fer al Camp de Tarragona arran d'una de, de una demanda que ens va fer un, un grup d'entitats de, de i, i el mateix consorci a la direcció general. Aleshores, ara eh, vam fer un, aquest estudi, amb, bueno, amb, ara veureu, amb la, amb, amb, la, amb la finalitat següent, no?, recollir especialment les, les dades d'alumnes i exalumnes del Consorci, també la d'ensenyants i també la de, la de professionals relacionats amb, amb, amb les llengües de la immigració. Per què tot això? Doncs l'objectiu era saber eh, què estava passant o què passa en realitat en els cursos de català per a adults en relació amb, amb, la, amb la immigració. O sigui, si si tenen interès, si no hi tenen interès. Nosaltres veiem que hi ha molta gent que no té aquests coneixements de català, però tampoc no hi ha molta demanda. No? Aleshores, volíem saber eh, què passava. Eh, aleshores, el nombre d'alumnes inscrits al conjunt de Camp de, de Tarragona són aquests 5.700, la majoria, el 53%, per, el 51 són del centre de de Tarragona, Àrea, el centre de de l'àrea de Reus és un 30, a les universitats, per tant, estem parlant sempre de, dels adults en general, no només dels cursos del Consorci, eh? el que és la formació d'adults, aquest, aquest gairebé 5%, Càritas, que també fa cursos, eh, aquests 149 alumnes, l'Escola Oficial d'Idiomes i Òmnium Cultural. No sé si ho faig bé. Sí. A la fitxa tècnica, és a dir, aquí el que vam fer nosaltres vam fer em tres eh, grups de discussió, sí, la dinàmica del grup de discussió eh, en aquest cas eren eh, alumnes, adults o exalumnes que, de, dels cursos de català que eh, majoritàriament, per no dir sempre, es va parlar en castellà, eh? això també és important. I aleshores eh, es va fer un altre grup Uh, entre, entre 200 professors de, de català, professors, professors i professores, uh, i no es va poder aconseguir un grup de percussions horàries de, de persones relacionades amb la immigració, però sí que es va fer a les entrevistes individualitzades amb aquestes persones. En total són aquestes 49 persones. No? L'empresa executora el va fer el Gabinet Ceres, que és, és el que va fer aquest informe executiu, i jo ara l'estic una mica resumint. Mm. Aquí tenim un gràfic que mostra la, el nombre de persones des del 2000, immigrades, estrangeres, si voleu, eh, des del 2000 fins al, fins al 2014. És a dir, ja, ja es, es veu en aquests últims anys una, una mimba d'aquest de, de, de creixement dels, de, de, de dels, dels, de, les, persones adultes eh, que, que venen o que s'instal·len a Catalunya però encara eh, encara n'hi ha i són moltes. Per què venen a Catalunya? Bueno, no hi ha una explicació única, eh, són les mateixes per les quals la gent es trasllada a altres llocs. Per una millor qualitat de vida, fugint de règims opressors, per, per reorganitzar la família, etc. Vull dir, són els mateixos motius que, que poden marxar en qualsevol altre país. Eh, que es troben quan arriben, això m'ha fet gràcia perquè coincideix exactament amb l'última exposició, és a dir, les persones que provenen de fora d'Espanya almenys no tenen una percepció ni lingüística ni plurilingüística de Catalunya i de vegades ni la pròpia existència de Catalunya. No? És a dir, a... Aleshores, aquesta frase és recollida amb les... Diu, jo creia que en Espanya se hablava espanyol, no entendia que hi havia ser altres idiomes. No? Això, eh, això sobretot pel que fa a la, a la als adults estrangers. Pel que fa a la immigració eh, provinent de, de la resta de l'Estat, aquí sí que poden tenir les seves opinions, poden tenir els seus prejudicis també, poden tenir els seus punts de vista ja eh, anteriors a la seva estada aquí. Alguns factors que els han agradat més. Bé, el que dic ara no és ni veritats absolutes, ni relatives, ni, ni mentides. Senzillament són les percepcions que nosaltres hem recollit. No? És a dir, és el com, com ells ho han dit. A veure, els estudis col·lectius, tothom sap que no, no són representatius estadísticament, sinó que mostren eh, uns discursos molt, molt genèrics. Per tant, eh, què volen dir? Què estan dient? Doncs, L'existència de la multiculturalitat, la, la qualitat dels serveis, el nivell de seguretat ciutadana, el suport a les autoritats a la població immigrant, el respecte per a les dones, l'organització i ordre de les grans ciutats, aquest nivell de tolerància més alt que altres eh, llocs d'Espanya o, o, o d'Europa, la serietat i la responsabilitat de la gent, un patrimoni cultural, la bona convivència, l'hospitalitat, fet... és a dir, això són els aspectes que ells, alguns dels aspectes que ells han, han destacat en aquests, en aquests grups potser tan o més interessant és veure els, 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 els que menys els han agradat. Entre ells surt la llengua. És a dir, per aquest grup de discussió no, nosaltres no mostràvem, tampoc amagàvem, l'objecte del grup de discussió. És a dir, no dèiem, ara anirem a fer un curs... No, parlàvem de la comunicació i anava sortint, no? Anava sortint el que, el que nosaltres volíem que sortís, no? Però una de les coses que sortien era justament aquesta, persones el que es molesta, els diuen, que, o que no els agrada, si no molesta, almenys que, no, que agrada, és que persones que tot i saber el castellà no l'utilitzen ni amb la gent que no l'entén, el fet que l'escola sigui en català, situació que pot suposar un, un problema pels pares, són eh, expressions seves, eh? ja que no poden ajudar el, els seus fills, la, la percepció que pot ser més difícil aconseguir un treball si no se sap el català, l'existència d'incertesa laboral, aquestes ara potser ja no són de tant caràcter lingüístic, si voleu, certa intolerància envers l'origen de segons quina població, àrabs, romanesos, russos, l'actitud que perceben en certes persones que en, alguns, en algun cas eh, poden arribar a justificar en base a la defensa d'una cultura minoritària, és a dir, catalans molt tancats, per d'alguna manera, burocràcia lenta i complexa i tràmits exclusivament en, en, en català, fet que els dificulta la, la comprensió, horaris escolars que consideren poc conciliadors, atenció i tracte al client de menys qualitat que els seus països d'origen. L'immigrant que no parla castellà es troba amb el dilema de quina ha de ser la... Sí, aquest és un altre tema que sortia, no? És a dir, quina llengua he d'agafar primer? Si no sé el català, si no sé ni català ni castellà, he d'agafar primer el castellà, després el català. Llavors aquí hi havia dubtes sobre què havien de fer. I la percepció que no es pot estudiar català directament si no saps prèviament castellà. D'alguna manera, si no, no, això no és una anàlisi de tipologia perquè és qualitatiu, però hi hauria com dos extrems no? per aprendre, per les raons per aprendre català. És a dir, uns, una raó amb un costat voluntari, persones que tenen una actitud receptiva, i, bueno, tens una actitud receptiva i, o, i és voluntari, i aleshores tens unes necessitats cobertes que serien potser aquests, aquests, uh, aquests professors de, de Lleida o aquests alumnes de Lleida, per exemple, o, o un professional que, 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 que a no té una necessitat de ser el català, però sí que, sí que li pot interessar de manera voluntària. Aleshores, per, per què? Per integrar-se socialment, per ampliar els coneixements. A l'altre costat, que es podria catalogar com de necessari o obligatori, fins i tot, necessitat més lligat a necessitats més, més bàsiques, relacions laborals, estudis, legalització de la situació, i per tant, són dos extrems que jo crec que poden estar combinats en alguns moments, no? però avui serien els dos extrems que han anat sortint. Uh, per necessitat, per tant, les persones en primer lloc arriben uh, algunes de les tasques no les poden realitzar o diuen que no les poden realitzar, La, tenen una percepció que trobar feina és més difícil, mm, els estudis també els passa tres quartes quart de part del mateix i, per tant, eh, d'alguna manera, aquesta consideren que és, un, que és necessari per a ells Primer havíem posat obligatori, jo crec que obligatori és excessiu, però sí que ho veuen necessari, almenys Eh, conceptualment. Per voluntat pròpia, que seria l'altre cas, no? l'altre extrem. No? Aquests, aquests, eh, aquestes persones que ja tenen cobertes aquestes, aquestes necessitats bàsiques i que m potser per, m per, per, per estar eh, millor amb els sogres o amb la parella o amb, o, o, o amb, els, amb els amics o, o, o laboralment, però que a la millor no, no és necessari, però que sí que els pot convenir de fer-ho. Això ho vaig deixant perquè, a veure, aleshores tenim, ja arribo, vaig a les conclusions, hi ha, per tant, tres col·lectius, d'alguna manera, els provenients de la resta de l'Estat, els, els provenients dels països llatinoamericans i els provenients de la resta de, del món, Àfrica o països d'Europa de l'Est. Eh? Aleshores, la primera és una immigració més antiga, tenen uns coneixements elevats de Catalunya, saben on estan, saben què saben que hi ha, eh, poden tenir unes actituds de rebuig o de superioritat, poden tenir, no tenen o poden no tenir nula percepció de, de el català, gràcies, la, poden tenir una facilitat per aprenentatge, perquè la diferència entre el castellà i el català no és tan alta, i, i per tant, eh, podrien arribar a aprendre el català amb una relativa facilitat. Eh? Els provenients dels països llatins tenen un coneixement elevat d'Espanya, però un, un, un no coneixement de, de Catalunya, tenen una sorpresa, són aquells que se sorprenen quan arriben a Catalunya i veuen que hi ha una llengua relativament usada o força usada, segons els llocs, segons els indrets, tenen una actitud més neutra en relació a la preparència del castellà, mm normalment poden tenir poca necessitat d'aprendre el català, poden tenir aquesta facilitat si saben el castellà i potser de vegades alguna altra llengua i tot, també, i eh, hi ha la possibilitat d'aquest aprenentatge de comparar-lo amb el castellà i, per tant, es podrien llançar a parlar-lo. Els provenients dels països de l'est tenen un desconeixement elevat de, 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 de Catalunya i, i, i baix, i baix d'Espanya, de, de, tenen encara una sorpresa, si voleu, més gran la majoria d'ells sobre el català. Per ells, de vegades, les dues llengües són estranyes, entre cometes, poden tenir una actitud neutra o més neutra i eh, poden tenir la necessitat d'aprendre català o castellà o, o una de les dues, eh, de vegades. I aleshores tenen aquesta incertesa que he dit abans sobre quina llengua aprendre. Vaig passant perquè voldria arribar a algunes de les conclusions, a algunes de les factors quan els cursos de català, perquè tot això d'aquí a altres ho fèiem per millorar, especialment millorar els cursos de català. No són unes conclusions fortes en el sentit que hi hagi res molt especialment significatiu, Penseu que també aquí dintre de les conclusions hi havia tant els, els mateixos alumnes o exalumnes com el mateix professorat i eh, persones que tenien aquesta relació amb, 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 la, amb la immigració per, de caràcter professional. D'entrada, eh, que la inscripció, eh, una bona inscripció facilita, facilita la, la, aquesta, aquesta entrada, és a dir, una bona atenció el primer dia, de vegades en castellà o amb la llengua de, de l'altra persona si la coneixes, és a dir, una bona prova de col·locació, una bona atenció, gens burocràtica, etc. és a dir, coses que la majoria de la gent ja fan o fem però que ens agrada destacar. L'actitud pedagògica del professorat, que normalment és, és, és alta o molt alta sempre, és a dir, eh, és el que acaba salvant sempre una classe, és a dir, una classe, els materials poden ser d'una manera, però si aquell professor és el que dinamitza, és el que està atent, és el que dona sortides, és el que demanen els alumnes. I, i una flexibilitat horària en la durada, és a dir, aquí a vegades els cursos són d'una manera determinada, amb unes hores determinades, llavors, clar, tots voldríem que les nostres curses s'adaptessin als nostres, hor nostres horaris. De vegades això no és possible, però sí que hi ha una demanda explícita d'aquesta flexibilitat. La homogeneïtat dels alumnes, això mm, també es veu eh, especialment als cursos eh, de l'escola d'adults, que són més, més homogenis, i en canvi als, als, als cursos del, del, del consorci doncs poden ser molt heterogenis i aleshores hi ha una dificultat aquell alumne que eh, que potser té uns estudis i que ja sap, en sap una mica al costat d'aquell altre alumne que que no, no té aquests, aquests coneixements i, i que potser s'avorreix. Eh? És a dir, sempre que fos possible aquesta homogeneïtat eh, eh, va bé. Aquests elements facilitadors serien eh, senzillament, els grups de conversa, els contextos, les mil activitats didàctiques que, que ja es fan, aquests, aquesta contextualització que potser en, en altres llengües no es pot fer, però justament en el català a Catalunya sí que es pot fer. No? I eh, saber bé les expectatives dels, dels alumnes. És a, dir, a vegades els alumnes necessiten allò, les mil paraules per poder atendre aquella persona en el supermercat o les, o les 50 paraules per poder fer una conversa telefònica o, etc. i de vegades ara els volem donar tot un reguitzell de, de, recursos després ja aprendran les altres coses bé, fins aquí em sembla que he estat molt temps no? Escola. bueno, és que era això perquè no Molt bé, d'acord amb el calendari previst, perdó, amb l'horari previst. Ara tindríem 15 minuts de, de discussió, però no sé si són aquests 15 minuts. Sí, sí. Doncs eh, quedo obert el torn de paraula. No sé si els que heu presentat voleu venir cap aquí, que s'os vegi una mica la cara, que la gent se'n recordi de què heu dit. Jo, jo, jo sí, jo volia dir una cosa, però de la, de la vostra pregunta. Però un moment, que m'han demanat la paraula per allà. Un no. segon. Teresa Tort, volia felicitar la Vanessa Bretxa i el seu equip per la, per la presentació tan interessant i <coughs> tenia curiositat per veure si havíeu observat, si us havíeu plantejat o si penseu que en algun moment podríeu fer un, est un estudi o un, una observació sobre la hibridació lingüística dels alumnes de secundària, és a dir, parlen cada vegada pitjor ho heu pogut observar en tots aquests anys? que fa que els perseguiu? Això era la pregunta per a la Vanessa. Uh, bueno, aquí tenim l'investigador principal del projecte, en Llorenç, uh, sí, aquí l'Avelí, en Nacho, tots formen part d'aquest projecte, i ja només soc la portaveu. Uh, bàsicament, les dades B de Resol uh, hem recollit tres tipus de dades. Unes dades més quantitatives, que és les que hem presentat uh, avui, Um, unes dades de, a través de... Ja, no et veig. A través d'entrevistes de a uh, grups de discussió, alumnes que s'estan treballant, bueno, la Valia està treballant les de Castelló, i unes proves de competència oral, en una, una prova més acadèmica i una altra més interactiva. Uh, jo crec que l'únic lloc on es podia aprofundir, que són les dades més observades, no? aquestes uh, interferències o canvis de llengua, serien en grups o en proves, i en les proves de competència oral jo crec que sí que hi estan treballant, no? Uh, tant en català com en castellà, en els grups de discussió, no pot explicar-ho, o... però no sé si s'ha publicat, publicat no hi ha, no hi ha res. Si a, mi, a mi, si em permets, Eh, molt sintèticament. Nosaltres el que hem fet és unes proves bastant controlades, les més controlades són les proves de, de coneixement de català i de castellà, aquestes en escolars i per tant hi ha molt poc eh, alterança del codi. Eh, N'hi ha més... En, en res, hi ha tries diferents de llengua en les discussions, però el que no hem fet aquesta vegada, eh, a diferència del que havíem fet amb algunes tesis prèvies, alguna de les quals ja té més de 20 anys, eh, que era analitzar quins eren els comportaments espontanis dels nanos entre ells. Jo crec que si ara féssim una comparació amb el que s'havia fet eh, fa 20 anys, tindríem eh, una densitat d'alternança de codi i de, de fenòmens de contacte de llengües en, en general. No m'agrada gaire dir-ne hibridació perquè ideològicament és molt carregat, eh, però en tot cas crec que n'hi hauria força més del que el que hi havia fa, fa 20 anys, però ara mateix no ho hem fet. I demana tota una altra metodologia o tot un altre plantejament. Però és de les coses que moltes vegades quan has de plantejar projectes eh, volten pel cap. després també aprofito que tinc el micro. El Llorenç com a Joan, que parlava sobretot de la qüestió de l'argumentari del professorat de cara a l'alumnat, però teniu dades o heu fet alguna recollida d'informacions oficials sobre el percentatge de classes que són en català en cadascun d'aquests instituts on heu fet aquest seguiment? No, no hem fet. El que passa és que, sí que... Bé, no ho hem fet directament... perdona. No hem fet directament en aquest estudi, tot i que sí que aquestes dades provenien d'un altre estudi més gran, on sí que havíem creat, em sembla que la Venècia és millor, un índex de composició sí, també, del centre. Sí, també, una de les coses que també he anat retallant de, de la presentació hi ha la llengua de docència, la llengua vehicular o les llengües... En el projecte aquest mateix, Resol, que hem estat seguint aquests nanos, doncs hi havia una, una pregunta que era um, uh, quina llengua es dirigeix uh, a l'hora de... bueno, les hores de classe, sense tenir en compte català i castellà, les hores, el professor en l'alumnat i l'alumnat en el professorat. Um, el que veiem és que la llengua majoritària, a l'entorn d'un 70% i baixa a secundària... Uh, és en català, i, però hi ha un bilingüisme en tot d'un 30% de la presència de, de les dues llengües, català i castellà, uh, a dins l'aula. Tant per part, més per part de l'alumnat que, que del professorat, però sí, sí, hi ha... Uh, la quantificació no saps potser especifici... Bueno, és molt específica amb totes les uh, amb tots, uh, les, podríem dir, totes les classes, no? és un àmbit així en general, percepció, però sí, sí que s'ha intentat quantificar. No, és una cosa, ja que veig aquí gent ja que es dedica al dret lingüístic. En realitat, la recerca a l'aula hi ha una cosa que et demostra i és que aquests debats sobre el 25% de castellà són absolutament surrealistes quan et fiques dins d'un institut o dins d'una escola. Són surrealistes perquè parteixen de la base que eh, la llengua de la docència es compleix com a tal, quan en realitat el que tens és en realitats en ja molt, molt més ús de diferents llengües. Hi ha algun, algun dels centres als quals se'ls obliga a fer el 25%, a, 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 la sentència en castellà, a la, a la sentència, el jutge diu que el director del centre ha reconegut que el 80% de les interaccions dels nanos entre ells són en castellà i ell els obliga a fer el 25% en castellà, cosa que és surrealista perquè vol dir que els està obligant a fer moltíssim més català que el que estan fent en realitat. Aquí hi ha una, hi ha una distància còsmica entre la realitat entesa en els centres educatius i eh, la regulació des dels tribunals, però bé, és, és el país que tenim. És Tenies igual. la paraula, perdó. Sí, és igual, és igual. No, no. Tu volies una pregunta? Sí, sí, a veure, és que uh, re, a mi m'ha interessat molt el, el tema, refresca'm el el canvi, la permanència o canvi de llengua dit amb els amics? És, és això? Que, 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 que és... Perquè m'ha sorprès en aquell moment i ara, com que no ho recordo... Sí. Uh, el que vam preguntar doncs, és amb quina llengua doncs, et relaciones a, amb els teus amics, no? tant a, a sisè de primària com a primer d'ESO com a quart d'ESO. Llavors, el que hem vist mirant les trajectòries dels mateixos individus és que hi ha poca variació, és a dir, que majoritàriament es manté la llengua que s'utilitza amb els amics. És, uh, seria, nosaltres no sabem si són els mateixos amics. Ah, sí que ja anava, no, no, clar, aquí, clar, Això aquí. sí que no no podem detectar-ho. Vull dir, clar, la, els amics sí que els ha anomenat, però no els hem anat seguint si són els mateixos amics o no. Clar. Sinó que és ell que tria la llengua. Però sí que sabem que eh, això ve a partir d'una certa... Sabem que això va a partir d'una xarxa de 20 persones cada vegada. És a dir, dels teus 20 contactes a sisè, vint contactes a primer i 20 contactes a, a quart, sí, sí. Eh, que, que parles en cadascun d'ells. Sí. Llavors vol dir que la proporció és aproximadament la mateixa. Hi ha una cosa que és molt interessant i que ha passat una mica per alt, i és que sí que es veuen, hi ha dos grups minoritaris, un d'un 13% i un altre d'un 11%, de nanos que passen de parlar predominantment una llengua per parlar predominant sí, predominantment sí, l'altra, però és el que veiem, que com que se'n creuen, sí. en realitat les dades finals sembla que no hi hagi moviment. Sí. Quan sí que hi és. I això ens explicaria per què, segons qui eh, li ha semblat descobrir que hi havia mudes contínuament per tot arreu i, en canvi, altres xifres mostraven que hi ha estabilitat. És això, és seguint trajectòries individuals, veus com és minoritari, hi ha canvis però no, no són de tota la població, però són significatius. Sí, sí, no, és que jo anava per aquí, anava perquè pensava justament que eh, amb els teus amics no canvies de llengua, sinó canvies de context. És a dir, si tu eh, tens un amic eh de Cornellà, amb el teu amic de Cornellà sempre parlaràs eh castellà. Si a no sé què és entre els dos, que no a treballar en un altre lloc i allà parleu en una altra llengua, sí, eh? Però això... però espera, acabar el romanement. Però en canvi si hi ha diferents amics perquè canvies de cicle, si canvies de cicle, aleshores sí que pots tenir uns amics diferents, sí que pots agafar eh, pautes i pràctiques diferents. Això és el que a mi em sorprenia. I aquesta, aquestes mudes que dius tu i aquest altre autor, el Celisà González, sí, suposo, sí, Joan, eh, abans de parlar no hi és. Doncs, doncs que, que, que noten aquesta, o, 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 han mostrat aquesta, aquests, can, aquests canvis, per això em sorprenia una mica de dir no, no canvia, però no sabem si són els mateixos. És a dir, ara estàs dient, dient que, que s'igualen, però que sí que hi ha hagut canvis a, a dintre. Però és, possible que hi ha hagut canvis. O sigui, de sisè a primer, sí. bona part dels nanos han canviat d'escola. Nosaltres pensàvem que canviar d'escola canviarà de xarxa. Sí. Molt bé, la xarxa, per la majoria, la xarxa que tenen a, primer lingüísticament es comporta com la xarxa que tenien a sisè. Sí. Sigui català, sigui castellà. És el 75%. Vol dir que tan si arrosseguen els gran... els amics, els mateixos amics de l'any passat, sí. com si fan nous amics, els nous amics que fan han anat a buscar so... la mateixa xarxa. Han han coincidit, no, han han, han oh. poden haver han ca... un... han caigut a la xarxa. Poden haver o... format una nova xarxa, això, ah. això no ho podem dir. Sí, o. Oh. Però sí que sabem que van avan cam... perquè tots van canviant al llarg del temps, però la proporció d'ús de la llengua, sí, sí, sí. eh es es manté i aquest segurament és el... aquesta és la dada interessant. Vam començar el treball perquè estàvem cansats de sentir professors que ens deien: "És que deixen de parlar el català quan sí. passen a secundària". Sí, sí, I vam decidir: "Mirem-ho". Sí, sí, per això. I el resultat és no. Sí, sí, per això. no. No tant com s'esperava, no? Bé bé. Sí. Que no. El, el resultat és que els que deixen de parlar en català són els docents, més que els nanos. Que és la ironia de la vida. És a dir, tan, tan crítica que els nens abandonen el català, abandonen el català... No, perdona, és que són els teus companys d'institut que parlen menys català que l'escola i els nanos els segueixen. Que aquesta, que aquesta està la, la, ironia. Igual com el consum cultural, on s'ensorra l'ús del català és el consum cultural. Però, Bé, esclar, perquè no hi ha oferta. No hi ha oferta, perquè vols que consumeixin. O no, una oferta prou bona. O... No, no, sí, no. Bueno, yo en realidad no quería hacer ninguna pregunta porque ya conozco el proyecto, quiero unirme a las felicitaciones por el proyecto Resol, porque ya conocía el proyecto Resol. En realidad, Vanessa, no, no me conoces, pero ya te di bastante eh, la paliza por las continuas preguntas para un proyecto eh, no longitudinal, que ya nos gustaría, porque yo la verdad no conozco en, en otro sitio eh, un proyecto de panel, bueno, longitudinal. eh en el ámbito lingüístico no sé si hay alguno en alguna parte pero yo no lo conozco yo todos los que se hicieron son transversales con los problemas que llevan los eh los estudios transversales como eso no se sabe si en realidad cambian o no cambian porque estás haciendo una suposición y entonces yo la verdad quiero felicitarlos porque me parece un estudio precioso eso nosotros al final recogimos parte de de del de, de cuestionario que utilizasteis utilizamos parte de ello, pero claro, en un estudio transversal, de único, no podemos hacer eh, perfiles de, de movimiento. Y ahí por arriba, e utilizamos, y, y la, la, empresa que nos llevó la aplicación hizo un CATI. Vale, entonces, yo quería felicitarlos. Sí, eh, bé, entre el tema de, de, del multilingüisme a la universitat m'ha interessat moltíssim també la intervenció que has fet. Eh, nosaltres ja ara ens hi trobem a Tarragona també en fase de reflexió profunda. En fi, tot el sistema universitari català està, està, en, aquest, té, està en aquesta qüestió i per tant és, és important tenir dades i, i, i treballs d'aquestes característiques perquè un cert argumentari sobre el tema no? eh, la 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 la, la s'ha anat generant tot un discurs ja, no? sobre aquesta qüestió amb tota una sèrie de llocs comuns que tu els has posat ja damunt de la taula. Hi ha el tema, el tema de, la, de la distribució de funcions, en definitiva, també com a, com a element a, a posar damunt de la taula i, i a treballar-lo de manera molt, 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 eh, molt fina. Eh, jo entenc que aquí, eh, si som capaços de fer una proposta real eh, de distribució de funcions en aquestes llengües que han d'haver a la nostra universitat, podrem evitar eh, aquesta internacionalització eh, associada estrictament eh, a l'anglès la, i alhora eh, crearem un espai de seguretat important per al, per al català que d'altra banda eh, és irrenunciable és, no podem no, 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 eh, jo crec que en algun moment has dit que hem de ser capaç de convèncer els alumnes tal, tal, tal que el català és una llengua de comunicació jo crec que sobretot aquí hem de convèncer els dirigents de les nostres universitats que el català és una llengua de comunicació. Eh, perquè molt sovint em, em trobo eh, amb, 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 amb unes ideologies lingüístiques, amb rectors eh, de les nostres universitats, parlo, parlo de l'equip rectoral de la nostra, que efectivament els costa moltíssim entendre aquesta cosa tan bàsica com, com la que acabes d'esmentar de tu. Per tant, eh, no era una pregunta la que et volia fer eh, també volia eh, senzillament eh, agrair-te aquest tipus de treballs perquè ens serviran també a nosaltres per pouar informacions per avançar en una qüestió que entenem que és fonamental És veritat el que dius que no és necessàriament patrimoni dels estudiants estrangers eh, aquesta idea de que eh el català el podem substituir, no? Perquè si és en benefici de la internacionalització doncs llancem-nos a, a l'anglès i d'això, no? És veritat que hi ha equips de, de direcció doncs que, eh, i potser es troben més a l'àmbit de les ciències dures que a l'àmbit de les ciències socials i humanitats, no? Eh, és veritat, però és cert que les universitats només us cal mirar les pàgines web el que tenen per atreure estudiants internacionals no? i el que diuen, per exemple a Catalunya, és bàsicament el català de seguida diuen el català és la llengua oficial i la major part de la població la parla, és a dir, que fan un esforç per convèncer-los. Malgrat això, potser és que no es miren la web, eh? Malgrat això arriben i fins i tot els italians que parlen, ells diuen dialecte, jo no em podia creure que arribaria aquí, a Catalunya, i la major part de classes les faria en català no? Dius que a Itàlia això no ni, ni passa pel cap de que parlem amb el dialecte del nord, no? I, i, i m'hi ha hagut d'anar acostumant, però m'ha costat molt, no? És a dir, que la situació aquesta, malgrat que s'explica, eh, uh, alhora mh, sembla que no, no acaba d'arribar no? i és perquè suposo que la propaganda estatal doncs, és superior i el, el, la idea de, de, de l'estat espanyol doncs, domina no? I, i aleshores això és una, és, és una font de trauma no? alhora mh, jo crec que, de vegades, per a aquests estudiants, la seva impressió és que quan arriben aquí en fem un gramassa, no? És a dir, aquesta idea que us deia de la setmana d'acollida, quan se'ls emporten d'excursió i van a Barcelona i així, eh, si tu t'hi apuntes de voluntari, el primer que et demana el servei lingüístic ni et sacudeixi parlar-los en castellà, eh? Eh? Tot en català. És a dir, aquesta idea de la immersió com a garantia d'aprenentatge. No? Les classes de català, òbviament, totes en català. I si un estudiant, si la professora diu, me lo si l'alumne diu, me lo podes si dir en castellano, doncs pues la professora fa i desfà, dic la professora, perquè la professora fa i fa per no canviar el castellà. No? Per què? Perquè hi ha aquesta idea monoglòssica de com s'aprenen les llengües i de com el maximitzar l'exposició a la llengua és el que és realment... I aleshores, la, la, la reacció moltes vegades dels alumnes és de resistència, no? I en tenim una que diu, me podries ensenyar català en castellà, no? Eh? Ens ho diu en un grup de discussió, diu, oh, bé, me podries ensenyar català en castellà, Diu, perquè jo ja sé castellà, per no parlar del greuge comparatiu entre els coreans o els francesos, no? i els posen tots en un mateix grup. No? Em sembla que la Simona Popa, aquella noia, deia fem, customitzem deia, no? l'aprenentatge. Els romanesos segurament que aprenen el català i el castellà molt més aviat. No? Clar, nosaltres posem el grup d'estudiants internacionals i posem els francesos i els italians a la vora de les coreanes, eh? o dels coreans. No? I llavors, clar, les, els pobres coreans són els tontos de la pel·lícula i els italians els reis del mambo o les reines del mambo, no? Clar, aleshores també ells diuen, bé, oh, eh, jo sabia una mica de castellà i ara arribo aquí i m'ho canviar canviat tot, no? Aquesta sensació també de que potser no, no els hi acabem d'explicar prou. Combinat. Eh, només per al·lusions al tema del dret que ha fet el Xavier Vila eh, no, només un petit comentari sense portar de fet res de nou perquè tot ho coneixeu prou eh, tu has, has dit aquesta distància que hi ha entre el que és la pràctica i el que diuen els tribunals no? però és que també hi ha una distància entre el que és la pràctica i el que diu la norma perquè la norma diu que les es farà en català, no? però després veiem que, doncs, també per les heu en relleu, que això no es fa. I només ha sigut, darrerament, davant aquests conflits del 25%, que la consellera diu, no, no, fins i tot es fan més classes que el 25% en castellà, no? ha arribat a dir. O sigui, per això, diguem es quedava sempre amagat i també no hi havia aquesta correspondència. Que aquí eh, és que hi ha un problema molt greu, i és que, o molt gros, que és com, com regules això, no? perquè, de fet, fins i tot no que diguis tot serà en català, això ho pot dir la norma, però és que la, la, la dinàmica, com diem, de la realitat, moltes vegades és diferent. No? I, i, I el problema jo crec que clar, és aquesta la gran feblesa que, que té el català, no? perquè en canvi un revés no succeeix, o sigui, quan van fer la reforma legislativa al Partit Popular, quan va guanyar les Illes Balears eh, a l'anterior legislatura, de fet no en el camp d'educatiu, que també van fer modificacions de paper, però en el camp de l'administració pública la norma deia que el català seria la llengua normalment utilitzada, no? imitant el model de Catalunya. I després quin canvi van fer? No, no van posar normalment serà el castellà, no, simplement van dir que es feien ús indistintament de les dues llengües oficials. Ells ja sabien que dient que es feia l'ús indistintament de les dues llengües oficials que tots serien castellà. No? eh, és com aquests falsos bilingües que, que estan defensant el bilingüisme i aleshores diuen sí, sí, bilingüisme, bilingüisme, però el seu bilingüisme és castellà, guió castellà. No? I, i bueno, aquest és el problema no? d'aquesta feblesa. I és una feblesa que, que diguem-ne que també té el nostre poder polític, perquè és que una manera de fer complir la norma, bueno, deixant de banda que ja faig un primer, que fer que tot l'ensenyament sigui en català també és una cosa impossible, i em refereixo al següent, perquè, per moltes activitats que es fan a secundària es convida persones a fer conferències dels alumnes, moltes d'aquestes conferències són en castellà, justament, eh? i per tant, diguem-ne, doncs, tot l'ensenyament en català ja, diguem-ne, fins i tot és, diguem-ne, un partiment diguem absurd, diguem-ne, formar aquesta El problema és com es formula jurídicament, perquè si parles de percentatges, pels per percentatges, perquè els percentatges tampoc es compliran, i a la és una mica, diguem-ne, la mànega, encara que aquesta mànega era més. No? aquí que hi ha una dificultat. La dificultat es pot salvar diguem, quan hi ha un poder polític convençut i a més a més té unes eines per si no es compleix fer-ho complir. I aquí penso en els temes de les inspeccions. No? És a dir, normalment quan les normes no es compleixen hi ha unes inspeccions per a cas senyar on hi ha la dificultat i aleshores de recorregir-la. La inspecció ha funcionat aquí. Aquí ha funcionat, ja per tot el contrari. Per dir, no, no, l'ensenyament individualitzat no val i aleshores, per tant, jo aquí faig eh, un acte i aquest acte arriba al Suprem, se'n diu que com que no val, hem de fer classes eh, en castellà tota l'aula perquè no ho ha individuat. Curiosament, aquí ha funcionat en aquest sentit, però en canvi mai he vist que funcioni en el sentit contrari. És a dir, que hi hagi una inspecció o que hi hagi, un, primer, un, un, un govern eh, i una administració a una inspecció disposada a dir no es compleix la llei de, de política lingüística, que es compres la llei d'educació de Catalunya i, per tant, cal fer una sèrie de correccions. No? I això què passa? Que el que falta és un poder polític fort. Jo crec que aquesta és, la, és la, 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 gran dificultat. El dret pot ajudar més o menys. No? I si no quedem dient el que deia la Carme Junyent amb un article en part irònic i en part no irònic, perquè ja benvingut el 25%, perquè era conscient que en els llocs era molt més que el 25%. Bé, tant de bo, amb els llocs fins i tot hi hagués el 25% i no pas un altre percentatge. No? Feies observació i, i, i fet és el que uh, també que hi cregui aquest poder polític, és el que deia uh, fa un moment el Miquel Àngel Perilla, amb això que és que tampoc els nostres retors no hi creuen, és a dir, no pensen que el català sigui una llengua per comunicar-se. No? I aquesta és la gran dificultat, és a dir, que els propis diguem, usuaris del català moltes de vegades creuen, creuen en la nostra llengua. 30 segons només per fer un comentari sobre aquesta qüestió. Mireu, la, jo, eh, la realitat, eh, per molt adversa que siga, si la volem canviar, l'hem d'assumir. L'hem d'assumir. I en el món de l'ensenyament, eh, aquesta realitat la tenim. Eh? La tenim. I jo vull explicar-vos una petita cosa molt ràpida. De relacionada amb aquesta qüestió. A eh, l'informe de, de, de la llengua que, que elabora la xarxa, xarxa Coluscat anualment va sorgir eh, de passada a la roda de premsa que vam fer a l'hora de presentar-ho el tema de... Eh, vam, vam alertar en definitiva que Eh, fora del, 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 de la legalitat lingüística que, que, que posa diguem, el model educatiu català, doncs hi havia presència del castellà eh, més de la que caldria probablement. Eh, o en tot cas, li havia. No? Això tenir, va tenir uns titulars ràpidament, se'n va fer bullir l'olla de manera... Eh, bé. Eh, la, la, la consellera va picar la cresta de manera indirecta eh, sobre aquesta qüestió amb eh, l'argument que això no tenia cap sentit que, que, que estava dient és dir, quan és una realitat que la coneix que, que, que està sent denunciada des de fa un segle i que la coneix tothom és a dir, nosaltres hem d'assumir-ho. Això també no, no sé a quin interès respon no vol reconèixer, reconèixer, aquesta realitat. Però aquesta realitat hi és i hem de fer per manera d'esmenar-la o crear un sistema educatiu que legitima aquesta situació. Eh, bé, aquesta seria una altra qüestió. Però, <laughs> és a dir, el nostre poder de vegades ens surt amb, amb unes sortides de, de, de to que a mi certament em sorprenen. Però quan jo vaig dir aquesta qüestió, va ser, vaig esmentar aquesta qüestió, va ser precisament perquè entenia que això calia esmenar-ho si era una realitat, no precisament per picar la cresta la cresta del govern, eh? que, que d'altra banda entenc que el, que, que el model de conjunció lingüística lingüística és un dels pilars fonamentals eh, que ens han permès arribar on som amb les circumstàncies actuals. Eh. Si, si puc afegir un... A veure, de fet, tampoc no es tracta de donar la, la idea que que res no funciona, tal com deia ara el Miquel Àngel. De fet, eh la joia de la corona de la supervivència del català com a llengua de comunicació ara mateix és, per mi, sense cap mena de dubte, el sistema educatiu primari, després secundari i després les universitats. Per tant, dues, una consideració. No oblidem que les universitats en, en aquests moments són el motor que fa que el català eh, sigui una llengua raonablement normal perquè no tenim un estat independent i tenim moltes limitacions en, en tot allò que fa que en una altra, en una, en la majoria de les llengües mitjanes es vegin com una llengua necessària. Per tant, alerta a fer segons quins experiments de multilingüisme amb les universitats, perquè segons com, podrien, eh, si fem desaparèixer el català de segons quines facultats, ens trobarem que aleshores la situació del català eh, desapareix, per exemple, com a eina de socialització per eh, entrar a les classes mitjanes com a eina de formació imprescindible pels quadres intel·lectuals del país. El mateix és, eh, a les universitats, de fet és l'àmbit d'ús on tenim més, més ús del català, per exemple, amb els companys. Per tant, aquí una qüestió. Segona qüestió, eh, sí que veure, hauríem de ser capaços d'explorar, eh, conjuminant el que es fa des del món del dret i el que es fa des del món de la recerca, eh, maneres de convèncer i d'explicar, fins i tot als, als nostres jutges, que potser ells no acaben d'entendre el món com és. Eh, què vull dir? Quan un senyor de Madrid diu fer classes en castellà, entén fer classes absolutament monolingües del tot. I per ell, classes en castellà és el que es fa a Vallecas, encara que hi hagi un immigrant romanès, on hi hagi 10, és que li és igual. Per ell és el 100%, tot el dia, sense parar. Quan nosaltres diem fer classes en català, estem fent servir una altra manera d'entendre la docència en català, perquè sabem positivament que els nostres nanos tot sovint faran servir més d'una llengua quan, siguin, quan parlin entre ells. Aquí hi ha conceptes, hi ha un concepte que va posar damunt de la taula i que t'ho has fet servir, l'Ofèlia Garcia, que és la concepció monoglòssica i la concepció heteroglòsica d'un espai. La concepció monoglòssica és que quan, eh, quan dius que es fa en una llengua és que allò és el 100% en una llengua nosaltres sabem que les nostres classes en català són heteroglòsiques, perquè bona part de les nostres classes en català hi ha molta negociació en castellà per allà baix, fins i tot hi ha negociació en altres llengües. Cosa que segurament també ens ajuda a explicar perquè tenim tan bons resultats al final de, també de, de, de castellà en els, aquells centres on sí que es compleix la normativa. Vull dir que potser fent-li entendre al senyor jutge que, tan, eh, que les nostres classes en català no són al 100% en català, entendrà que no, no té cap necessitat d'imposar el 25% perquè és que ja hi ha molta docència, hi ha, hi ha molta activitat cognitiva i discursiva en altres llengües, encara que la llengua prioritària sigui el català. I això, el terme aquest de teroglòsic, potser t'ho feia servir bastant, eh, ens pot ajudar. Sí, no, bé, jo potser amb la intervenció semblava que anava amb una posició com diguem radical de que em queixava de que no es fes tot en català, no? Potser diu la sentesa castellana, però no, doncs no era aquest l'ànim en tot cas. O que jo deia que mantenint aquesta contradicció que que també hi contradiccions dins el que diu la norma, el que diu la Generalitat i el que s'acaba fent, no? I això és el que trobo que és greu, perquè bueno, jo, per exemple, crec que era millor que deia la llei de política lingüística de que es normalment en català, habitualment en català, l'ensenyament, que no el que fa a la llei de 2009 d'educació que diu tot en català i s'ha acabat. És o sigui, dir, em sembla que era més prudent l'altre. És o sigui, dir, en aquest sentit, i en els meus treballs sempre defensat que hi hauria d'haver alguna cosa de castellà, diguem-ne, al llarg de, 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 de l'ensenyament a Catalunya. I això està obert. Eh, per una mica amb aquesta idea d'assumir la realitat que, que tu deies, no? I això no crec que, que, que hauria... Que, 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 em sembla que no, no ha no, d'esquinsar res. El problema és posar de vegades després on es posa els... els els límits, diguem, no? que pot ser una assignatura, una hora, un no sé què, això fins on, fins on t'acaba. Però, però, certament, és veritat que d'altra banda la solució no vindrà tampoc per mecanismes d'inspecció, perquè això, no, no no arribaríem molt, molt lluny amb aquesta, aquesta trajectòria. I no és una altra observació en relació amb el tema dels tribunals, tot amb, mira, no sé si això s'ha analitzat suficientment o si es té en compte, que és molt diferent el, no? el Tribunal Suprem del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. O sigui, perquè eh, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sempre havia intentat evitar de que anés a en contra i fins i tot això del 25% només hi arriba i fins i tot tracta de salvar-ho quan el Tribunal Suprem havia ensenyat el 50% eh, a partir de la, de la llei de, perdó, de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010, que es comença el Suprem i que el Tribunal Superior està obligat a seguir el que diu el Tribunal Suprem. Per fet, jo a vegades quan veig les notícies i tal, no? que el Tribunal Superior de Justícia i alguns diaris, el Tribunal Justícia, el dolent de la pel·lícula, jo crec que justament havien tractat sempre de ser bastant i cregués si o no, però bastant mesurats i diguem que jo crec que estem més, més obligats a tirar cap a aquesta tendència, també és veritat que han canviat ha alguns magistrats i potser també hi ha alguns menys, menys eh, uh, uh, sensibles a la situació catalana, però en qualsevol cas, eh, uh, bueno, aquí s'hauria ha, de, de, distingir. Eh? La Cloenda serà rapidíssima. Eh? Podia dir allò de ser breu, he dit, però diré només eh, que eh, us agraeixo moltíssim la, la vostra assistència a les jornades. Nacho i jo, Nacho i jo eh, confiem que, que hagin estat del vostre grat. Eh, us he dit, sobretot a, a la presentació eh, d'aquestes jornades, però reiteradament des, que, des de les primeres, que l'objectiu central era oferir un espai de debat eh, per al nostre àmbit, eh, un àmbit que és interdisciplinari, que, que ens permet, des d'una tradició inclusiva, acollir moltes coses i eh, això fa que tinguem uns límits difusos que a poc a poc anem, anem endreçant-los. No? Eh, una cosa és l'aparador que hem fet, i per tant jo crec que és un aparador molt lluït, per tant tenim una tradició sociolingüística que que està fent moltes coses. L'altra cosa, una cosa són per tant els projectes, l'altra cosa són les persones, l'altra cosa són les persones i on que és molt important. Eh, quan dic jo, vull dir nacho jo, eh. No sé per on és. Uh, entenc que és molt important que ens coneguem els uns als altres, eh? que, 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 que diguem que la relació personal acabe eh, greixant moltíssimes eh, relacions. Eh? I d'aquestes jornades em consta que hi ha hagut interseccions. Eh? hi ha hagut interseccions a través del coneixement de, de, de determinades línies de treball que eh, en el moment de conèixer-les un s'adona que poden entrar en col·laboració els uns als altres amb una certa eh, facilitat. No? Per tant, aquesta, aquesta voluntat de fer un cert lobby que passa justament perquè siguem capaços d'identificar-nos els uns als altres entenc que, que, que s'està complint. Per tant, eh, jo me'n vaig molt satisfet cap a Tarragona eh, anunciant-vos que d'aquí un parell d'anys us tornarem a convocar perquè torneu a presentar-vos. Les... Les vostres coses. Moltes gràcies)